Tertulian. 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 Hola a tots i totes, benvinguts una setmana més a Tertulian. Pels que no em coneixeu, jo sóc la Clàudia Conill i avui us porto una tertúlia. A la tertúlia d'avui us porto dos convidades molt especials i és que us porto dos autores andorranes que ens venen a presentar els seus llibres. Per una banda tenim a la Laia Corma amb el seu llibre A ti i per l'altra banda tenim a la Silvet Lluc amb Encerrada. Dit això, anem a parlar del primer llibre. Hola Laia, com estàs? Molt bé, i tu? Moltes gràcies per pujar fins al pas de la casa. De res, dona. Feia molt que no pujaves? No, no fa tant. No fa tant. Perquè tu treballes ara aquí a l'estiu, no? M'has dit un ocellet? Sí. Has vist que guai? I aquí comencem a trobar gent que puja recurrentment al pas, que això no passa. Doncs aquí tenim a la Laia, ella és l'autora del llibre A ti. Ella és una autora andorrana que actualment estudia a París un doble màster, París i Sevilla, és una noia molt com jo, que li agrada viatjar i fer coses. És un llibre de poesia, però ella és una gran artista, perquè no només escriu, ella inclús ha fet la il·lustració de la portada del seu llibre. Potser no la veieu des de casa, posem aquí així. Bueno. Si no, doncs aneu a mirar a l'FNAC o a l'Amazon, veritat, Laia? Correcte. Allà el podran trobar. M'agrada molt del teu llibre no sé com dir-ho, quan presentes un llibre, la dedicatòria, això no em sortia la dedicatòria, la tinc que llegir aquí, em va agradar moltíssim. A ti, mi querido cuerpo y al de los demás. És de les dedicatòries d'un llibre més maques, que, o sigui, a mi m'ha impactat molt. Normalment dius a mi hermana, i està molt bé, o sigui, si fes un llibre li dedicaria a ma germana segurament, o el que sigui. M'agrada moltíssim. I després t'he de dir que de tots els poemes que tens, el meu preferit és el Consentimiento. Em sembla que a més el tinc aquí marcat. El Consentimiento, sí. M'agrada moltíssim, o sigui, aquest em va arribar moltíssim. Em sembla que és molt actual amb el que estem visquent avui en dia del consentiment a l'hora de tenir relacions sexuals i amb altres coses. Però volia preguntar-te quin de tots els poemes que tu has escrit, quin és el teu preferit, el que li tens més carinyo, el que per alguna cosa a l'escriure'l potser et vas emocionar. Quin és el preferit de l'autora? El meu preferit, de base m'agraden tots, per això els he escrit, òbviament, però el meu preferit és La brújula sin destino. És un poema que vaig trigar bastant en escriure'l, la veritat, però té un sentit molt especial tant per les meves experiències personals com pel que he pogut veure més enllà de la gent, i vaig decidir agrupar tota aquesta experiència emocional i sentimental i aprofitar per escriure al màxim possible de coses. T'agradaria llegir-lo? Et faria cosa llegir-les? O si vols llegir algun altre, potser hi ha un altre que digués aquest no, perquè és més feixuc, m'agradaria llegir un altre. Sí, t'anava a dir, crec que el de La brújula sin destino és bastant profund i crec que és algo molt personal, però m'agradaria llegir un altre que també és un tema d'actualitat. Vale. I que s'està veient molt tant a França com a Espanya, i crec que és important dir les coses. Tot teu. Sí. És la de la poesia, que podem llegir ràpid, Silvet? Sí. Aleshores... Val, es titula Ni una mano encima. Ni un comentario grosero, ni un insulto, ni una amenaza, ni un chantaje, ni un silencio, ni un forcejeo, ni una caricia violenta, ni la esclavitud, ni posesión, ni control sobre ti, ni una mano encima, ni a ti ni a nadie, no es no, tú vales más. Un aplaudiment, sisplau. Gràcies. Que no llegeixes! Gràcies. De veritat, O sigui, crec que és un talent saber llegir i que enganxar-te. Ah, sí? Per mi, si hi ha gent que se fa una mica feixuga quan llegeix, de veritat, és una mica passadillo. Jo, per exemple, a vegades quan llegeixo les de Tertulian, vull donar-me canya per fer-ho ràpid, però clar, aleshores no queda tan bé. I ho has fet? Ai, gràcies. És el primer cop que llegeixo aquí un poema en directe, Primer cop. Així que... No ho has semblat. Ah, no? No, ho has fet superbé, ho has fet Ah, doncs superbé. guai. Doncs bueno, si us ha agradat la petita intro que ens ha fet la Laia, aquí teniu el seu llibre, es diu A ti, i el trobareu a l'FNAC i a l'Amazon. I per altra banda, tenim, podem dir-ho així, la meva amiga Silvet, perquè ja la Silvet la coneixeu del meu TikTok, de que hem fet entrevistes juntes. Tenim un passat en comú molt semblant, i ella ens presenta Encerrada. Un llibre no apte per tothom.
perquè ja us ho dic jo, que si sou porucs ho passareu malament, perquè jo sóc molt poruga i és un llibre entre una mescla entre thriller psicològic i de terror, podríem dir, però és molt maco. És molt maco perquè no és la típica història de terror i passes por i puntos, sinó que té un trasfons del maltracte, de la visió de les dones sola a la vida, també et diria. No sé, a mi m'ha emocionat moltíssim. És més difícil de llegir, òbviament, que el de la Laia de poesia, jo m'he llegit els dos, evidentment per saber de què parlàvem. I el llibre de la Silvet el trobareu a la Trenca, a la llibreria, a Amazon, a Llibre Idees. On més, Silvet? Bueno, estem intentant, que ja ho anunciarem, que estigui a l'FNAC. A l'FNAC també. Sí. Com va sorgir Silvet? Bueno, no t'he dit ni hola. Hola, Silvet, benvinguda a Tertulian, que a més la Silvet no es perd mai cap Tertulian, i ho sé perquè m'ho comenta tot, i és en plan, és que l'has vist, perquè el que m'estàs parlant ho hem parlat al podcast, i això em fa molt feliç, t'ho he de dir. Silvet, com va sorgir la idea d'escriure aquest llibre tan maco? A veure, jo portava des de tota la vida que jo de petita deia jo vull ser escriptora, jo vull escriure un llibre, però clar, després et poses a treballar, no tens temps, no totes les editorials l'accepten manuscrits, llavors vius a Andorra, que al final, vulguis que no, és com que és molt més difícil accedir, i ho vaig deixar al costat. I va arribar el Covid, i va arribar el tancament. Llavors em vaig posar a escriure. Vas tindre temps. Em vaig posar a escriure i el vaig acabar gairebé... No, el vaig acabar en quarantena. I el mateix vaig començar buscant editorials, ningú acceptava manuscrits o només de tal gènere o el que sigui, i vaig dir, pues saps què, l'autopublico. Estalvio una mica i l'autopublico. I així és com va sortir el tema. Ostres, que guapo. M'han dit, no sé, que tens pensat treure un segon llibre. Sí. Què ens pots adelantar? A veure, és molt diferent, no és de por, no és cap thriller, és més ficció. Vale. Es dirà Azalea. Azalea, perdó. I va molt de... És a dir, el passat i el present es barregen. Vale. És una noia que viu al present, però que s'adona que realment és la reencarnació d'algú del passat. Vale. I és molt de fantasia, hi ha màgia, hi ha monstres... És molt diferent. Vale, és un altre estil, per lo que veig, perquè aquest és un llibre encerrada que et fa reflexionar, o sigui, plores, o sigui, és un llibre que a més plores, o sigui, de veritat, o sigui, t'emociones, però passes també malament i sobretot empatitzes molt amb els personatges. No trobarem aquest patiment al segon llibre. No. No, és molt més aventures, és més... És més per a tothom. Sabem data? Sabem alguna cosa? Ens pots adelantar alguna cosa, Tertulian? De moment m'han dit que probablement mitjans d'agost finals ja estarà. Ah, vale, o sigui, res. Sí, ja està en edició, ja està tot enviat, ja m'han enviat com una petita prova perquè jo l'acabi de revisar, llavors ara només falta que em confirmin la portada, que sí que la vaig dibuixar jo. Ah, també? Quines escritores tenim al país que es fan hasta les seves portades les dues, però quant talent, i jo tampoc. O sigui, de veritat. Que guapo. Bueno, és que haurem de portar la segona temporada de Tertulian per presentar-nos el teu nou llibre, perquè Laia, tu tens pensat treure algun... No t'he preguntat a tu tens pensat treure algun altre llibre? Sí, bueno, estamos en ello, ¿no? També estàs treballant. O sigui, hauré de portar la segona temporada a fer una altra tertúlia i presentar els vostres llibres. Encara no se sap ben bé, però vist l'èxit que ha tingut aquest primer llibre, doncs... Estàs animat. Ens estem replantejant la idea de potser escriure un segon llibre. També seguiríem la poesia, perquè de moment... El teu és la poesia, t'anava a preguntar. És el meu gènere amb el que em sento més còmoda i alliberada a l'hora d'escriure. D'acord. Però, clar, serien sobre temes diferents. Una mica més, potser, vist des d'una altra perspectiva, per dir-ho així. Sí, aquest llibre que has escrit a mi, tu ets autora, a mi em dona una visió molt, des del punt de vista molt femení. És un llibre tan femení, tan dolç, on es mostres tantes facetes dels sentiments que pots tenir, no? De l'angoixa, de l'acceptació, de... És un llibre superfemení, o sigui, se m'ha fet tan dolç de llegir. Saps? En plan, cada frase, cada cosa, em podia sentir identificada. Jo, personalment, no sabria amb quin quedar-me, i no estaria bé dir un. Jo us recomano que aneu a comprar els dos, en aquesta vida està bé menjar carn i peix, digueu-m'ho a mi que m'agrada tot, es compreu els dos i em doneu, sisplau, la vostra opinió. Anem a apoyar una mica al talent andorrà, que n'hi ha molt al país, és que n'hi ha moltíssim. Dit això, noies, a part d'apoyar talent aquí al país i que escriviu superbé, avui farem tertúlia. I avui us porto unes notícies
una mica dures per començar. A més, començarem pel plat fort, començarem per Cassire, que són els meus millors amics del país ara mateix. Anem explicant la notícia, anem a posar en context als nostres espectadors des de casa, d'acord? Els peruans reclamen controls a les obres i a l'allotjament on viuen. Denuncien l'incompliment de l'empresa i expliquen que ataquen els abusos per por i perquè en cas contrari els enviarien a Perú. El contracte estipula que el seu horari és de 40 hores setmanals, però aquestes són 50 mínim. Les primeres es paguen a 8 euros, les segones a 12 i l'administració de Cassire els deixa només amb 1.300 o 1.400 euros perquè afirmen que s'han de regir pel contracte peruà. Un d'aquests peruans que han fet aquesta notícia des de l'anonimat diu: ho acceptem perquè tenim por. No pensàvem trobar aquesta història d'explotació quan vam decidir venir a Andorra i per això demanem que algú vingui i pregunti als treballadors, lliurement i sense presència del cap. I és que, noies, això es tracta d'una trampa per esquivar els controls de govern. Govern actualment exigeix que les condicions dels treballadors del país siguin les mateixes per ells, però clar, l'empresa diu que no, que el seu contracte és peruà i signat a Lima i que els obrers accepten les condicions perquè en cas contrari, repeteixo com abans, serien acomiadats. També diu que abans d'aconseguir el permís de treball estan uns 25 dies a l'espera de que arribi la documentació. No treballen i no cobren, però han de pagar igualment l'estada, tot i que el contracte deixa clar que és a compte de l'empresa. N'estan farts i cansats. Inclús alguns diumenges estan obligats a treballar als xalets dels directius d'empreses andorranes per 7 euros l'hora. Abans de portar aquesta notícia a comentar-la, tinc que dir-vos a vosaltres i a la gent de casa, jo avui he quedat amb l'Àngel, bueno, ja em veu la cara d'haver estat plorant, o sigui, l'any sabia quan he entrat al cotxe i jo estava plorant, he quedat amb l'Àngel Asunción, el obrer peruà, d'origen peruà, que ha sigut valent, que té esperit tertulian, va veure el meu TikTok, suposo que molts que veieu tertulian haureu vist el meu TikTok, que vaig fer ahir sobre Cassire, ell va veure, es va posar en contacte amb mi i res m'ha pogut fer més feliç perquè ell m'ha explicat les coses com han sigut. No treballen 40 hores, treballen 50, no han estat 25 dies, almenys ell, aquí al país sense treballar. Van estar primer un mes a la seu, a l'espera de fer els papers. Un segon mes a Andorra, on ja dormien a Sispony, però tampoc van fer feines i els van pagar uns 1.100 euros en negre. A part d'anar al xalet d'un tal Toni, estem intentant averiguar qui Toni és aquest Toni que té un xalet, i contracta peruans sense la targeta verda perquè li facin les obres del garatge de casa seva i unes ampliacions que està fent al soterrani. Ja us anuncio ara de primera mà que aquest home, l'Àngel, vindrà la setmana que ve a Tertulian, serà el nostre entrevistat de la pròxima setmana, serà una entrevista dura. Serà una entrevista on, sobretot, vull donar veu a que s'ha de posar en valor la gent que té coratge i nassos de dir no, jo no agafo un avió, perquè ell, quan el van fer fora, li van dir te tens un avió pagat i cap a Perú, que tu dones problemes. Ell va dir que no. Ell està aquí gràcies a l'ajuda de la Creu Roja, govern i algunes institucions. Però clar, ell els primers mesos que estava aquí va tindre que ell demanar diners a Perú a la seva dona perquè li enviés. Perquè, clar, tenen menjar pagat de dilluns a divendres, però el cap de setmana doncs no mengis. I així durant 2 mesos que no treballaven, i el que no treballaven. I ell es va enfadar amb l'empresa i tot això va petar perquè ells els hi feien pagar 600 i pico, no ho diré exactament, per allotjament i menjar, firmat des del principi del contracte. Al segon mes treballant, o sigui, el primer mes que en realitat cobren amb la targeta verda, li diuen no, passaran a ser 900 i pico. Ell va ser quan va dir, no penso firmar aquest paper. Perfecte, demà estàs despedit, demà tens un avió. L'empresa va agafar les seves coses, li va preparar dins de l'albergue a fora, ja tenia el bitllet d'avió i li van donar de baixa la targeta verda. Així, com si ell hagués firmat que renuncia a la feina. El que em pregunto és, gent de govern que ens esteu escoltant, una petita cosa que avui m'ha dit l'Àngel que m'ha ressonat molt al cap és com pot ser que ell no hagi firmat cap paper de que ha renunciat a la feina, però la targeta verda li ha donat de baixa. On és la seva firma en aquest paper? M'agradaria molt saber-ho, perquè llavors vol dir que l'han falsificat i és una il·legalitat més que fa Cassire. Dit això, aquest tostón, tenia que fer aquesta introducció, avui a veure l'Àngel i jo m'he emocionat molt, he plorat molt, que sí, que aquestes justícies noies passen cada dia, que aquests problemes estan arreu del món. El que un es planteja, com parlàvem amb la Silveta al cotxe, és que passin a Andorra. Anem d'abanderats de primermundistes, de seguretat, de treballadors contents, de... No sé què en penseu vosaltres. Silvet, tu que m'has vist plorar al cotxe quan t'he vingut a buscar, que no podia controlar encara, ara ho dic rient, però és que en aquell moment estava molt nerviosa.
Quina és la teva opinió sobre tot aquest cas? A mi primer em sembla una vergonya que ja no estem parlant a l'home li va passar a ell, perquè ja fa dies que li ha passat i que se li va prometre una ajuda i no sé Que és què. que no pot treballar perquè al donar-li haver donat baixa la targeta verda, ara se l'ha de fer nova. Però necessita els penals, els Sí, antecedents, tot el que necessita apostillat. I ara se l'està gestionant al Perú, que està costant una pasta. que no té, I a sobre després ha de fer esperar que suportin aquí. perquè em sembla una vergonya. Primer que permeteixin que si ja li han pagat la targeta, com pot ser que de sobte ja no està, ja està invàlida? Això no em quadra ni per immigració ni per res. Perquè tu pagues la targeta i ja està. No la pots desvalidar així. Jo, Per si molt soc que- sincera, no sé com funciona. per Però molt que ell el que ell m'ha hagi dit és, marxat, la meva primer- firma no està. Primer, ell s'hi ha marxat, ells no tenien dret a treure-li les coses de casa. Ningú té dret a tocar-li res. Truques al Valle... Va vindre la policia, Jo ho explicaré una setmana que ve, però va vindre la policia, En plan, És que no tenen dret a tocar-li les coses. Són seves. Li haurien d'haver dit, mira, agafa les teves coses i al carrer, que no està bé, però almenys, no, perquè ell si li falta alguna cosa ahí, com ho reclama? clar, pensa que la policia el va fer tornar a entrar i ell m'ha explicat que aquella nit ho va passar molt malament perquè no el van posar a l'habitació amb els seus companys, sinó que la van posar amb un tal... Bueno, hi ha dos que són com els xanxulleros que estan com super allà. I un es diu Christian, que és un tio que el podeu trobar a TikTok a Andorra, que és un noi peruà també, que alarde dels diners que té a TikTok, perquè clar, com és el capo. I després un tal Epson, que és com el cuiner. Aquests dos es veu que patriqui. I el van tancar a dormir amb ells o amb compadres, com m'ha dit ell, de part de Casire. Tota la nit li van estar fent xantatge emocional, bullying... No sé, estàs gravant? Perquè ell va gravar. Quan el van portar a firmar, ell Sí. va gravar. Va dir, no penso pagar aquests 900 euros, vaig a gravar-ho per lo que sigui. I van anar a la policia amb aquesta gravació i està al diari d'Andorra aquesta gravació i també la posarem aquí. ¿Lo vas a grabar todo? Ah, vas a llorar a mamá. Un chantatge emocional tota la nit desde així. un punt de vista súper machista, desde un punt de vista súper te voy a machacar. I clar, ell m'ha dit, Clàudia, jo totes les proves i tot el que tinc, ho tinc al mòbil. Al mòbil jo el tenia a la butxaca. Tenia molta por de que dormint me'l robessin. Clar. I no vaig dormir tota la nit. O sigui, l'última nit que va passar allà dins, perquè la policia el va fer entrar i després ja a Creu Roja li ha donat Sí. un alberg i bla, bla, bla. Però és que no hauria de ser la Creu Roja que li dones una... Que està molt bé, que li hagin ajudat i Sí, tot. la Creu Roja li està ajudant, No sé... Això em sembla bé, però és que és una vergonya que aquí, en un país que som... Sí, que vingui tothom, sí, vinga, som els millors del món, i passin aquestes coses. Que es permeti que portin a gent de fora, que està bé, però que no es controli què passa amb aquesta gent. Totalment. Mm. Què n'opina la Laia? Jo estic super d'acord amb el que diu la Silvet, perquè crec que si tu fas Andorra un país atractiu on la gent vegi que es pot treballar i en bones condicions de treball, el mínim que has de fer és protegir aquesta gent. I crec que potser el govern hauria d'intentar no tan sols protegir els andorrans, sinó també la gent nova que ve aquí a treballar, perquè d'alguna manera també està fent un compromís amb Andorra treballant allà. Molt ben dit. No és tan sols vindre a treballar i marxar, no, és que en Andorra fan tot a Andorra, fan una vida a Andorra, fan part del món ciutadà i tenen drets i obligacions. Llavors Totalment. crec que és ultra necessari que aquesta gent estigui protegida i també jo a part ficaria més inspectors que realment vegin aquestes coses, les denuncin perquè no és normal tolerar aquest tipus d'actituds i d'actes il·legals. El problema de les inspeccions, la senyora Conxita Marsol va dir que ella perquè és la que està d'habitatge ara, Sí, només fan inspeccions aleatòries, molt poques, clar, és que i quan hi ha una això és- denúncia. Però com aquesta gent anirà a denunciar? O sigui, avui l'Àngel m'ha dit, Clàudia, et podria dir 50.000 noms que estan amb depressió. Estem tots aquí fatal, no tenim ganes de viure, no tenim ganes de menjar. Però no per res, si una cosa és una cosa, jo l'accepto i vinc, però no m'enganyis. I vinc de l'altre punt del món, no és agafar un cotxe i me'n planto en 2 hores, o... La meva reflexió d'aquí és, noies, creieu que potser Andorra hauria de començar a acceptar que no som tan atractius? Ja no som tan un partidàs per vindre a treballar, per vindre a no, ja no ho som, o sigui, som un país normal ja, o sigui, i deixa de vendre tant la moto, perquè tu fora de càmera m'explicaves tot l'abús que hi ha hagut amb els argentins Sí, aquest hivern. sí, en efecte. Quan no són uns, són els altres. O sigui, potser Andorra hauria de reconèixer que la gent que vingui aquí a viure, a treballar, que seran residents o temporers en aquest aspecte,
no hi ha 2.000 euros, ni hi ha l'hora i el moro, s'ha de compartir pis, i potser qui vulgui vindre és perquè li agrada Andorra molt o esquiar molt i li compensa treballar tant perquè al plegar pot anar a esquiar. Per exemple. Però deixem d'enganyar ja la gent de fora. Sí, si no, una altra opció que també estava pensant és si no poden acomplir tot el que acabes de dir ara, de dir, ser realistes i exposar les condicions tal i com són, sense haver d'enganyar la gent, l'altra opció és intentar fortificar la sobirania, però és això, ajudant, protegint i realment demostrant que hi ha una inspecció no de tant en quant, sinó sovint. I no un cop cada 6 mesos, sinó que, per exemple, no ho sé pas, però un cop al mes vingui un inspector i no tan sols parli amb els jefes, sinó també amb cada empleat perquè tingui diverses versions. És a dir, Sí, que estiguin coaccionats sense els jefes i sense ningú, sí, totalment. Clar, és a dir, hi ha dues opcions. O l'opció de fortalèixer la sobirania implementant més protecció i ajuda als necessitats i a la gent de l'estranger, o si no, dir les coses tal com són perquè la gent no se senti enganyada. Totalment. Després hi ha molts comentaris que llegeixo a les xarxes, sobretot mi querido diari d'Andorra i els meus diaris que tenen un Twitter allà dins, que és com, em dóna la vida, o sigui, tu tens ganes d'esbarallar i et poses allà dins un rato, saps? I la gent diu, pues si no estan contents, que marxin. Pues que es pensen, jo treballo i al final de mes em queden... Sí, que segurament tu treballes i tens que pagar un lloguer i et quedaran 500.000, però reconeixem que sense aquesta mà d'obra estrangera, qui faria moltes coses aquí a Andorra? Que és que nosaltres no les volem fer. Clar. Siguem sincers, que nosaltres no les volem fer. És que Andorra, de fet, viu dels immigrants. Andorra viu dels I ha immigrants. crescut Gràcies als immigrants. Per això, el menys que els hi devem és un mínim de protecció. I de seguretat, dignitat, i que dignitat, tinguin una sí. vida digna. Jo, de veritat, si haguéssiu vist aquest home avui, a mi m'ha fet molta llàstima. O sigui, ell me deia, ai, però senyora, no llores, saps? En plan així, Ai, pobre. i jo, ho sento. Sí, però és que aquesta gent ve d'una situació que Hiperprecària, marxen del Perú hiperprecària. perquè ho necessiten. Clar, no perquè vulguin. Viuen No, en cases que li bufa el llop, com qui diu, i se li cauen a sobre. Para pasarlo así de mal. Es que lo de paso verdad. mal con mi mujer y mis 3 hijos. Clar. Clar, a part Que són de fills. és que és això, has I de un deixar d'ells la família al com costat. un tumor aquí, Sí. que cada vegada que es dona com un cop se li trenca tot i l'han d'encasillar. En plan, té com un problema que, bueno, pues, si m'ha explicat que això, jo he vingut a Andorra perquè el meu fill té aquesta malaltia. I jo necessito els diners perquè jo vull portar el meu fill a un bon metge i m'explicava. I... Clar, és que també... Ell mai hagués vingut aquí a Andorra si no hagués tingut un fill malalt. O sigui, vale, Clar. pues... És que és això, tampoc crec que Andorra no té en consideració de les condicions de les que estan vivint i del per què realment venen aquí, que no venen aquí de vacances ni perquè volen, sinó perquè realment se'n van amb una mà al davant i una altra al darrere intentar fer una vida nova per millorar la que tenien abans. Totalment. I crec que això molta gent no n'és conscient de d'on venen i de com els estem tractant. Totalment. No hi ha una consciència. Totalment. I molta gent que ens digui, sobretot m'ho diuen per privat, bueno, però és que jo porto 20 anys a Andorra i ho estic passant pitjor que ells. Ja, és que estàs normalitzant que estàs passant pitjor d'ells. És que no hauríem de normalitzar-ho. Clar. La cosa és que nosaltres hauríem d'estar superbé i els que vinguessin, tractar-los lo que millor es mereix, Clar. lo que es mereixen, lo que tindria qualsevol treballador que vingués a Andorra. Què passa? Que quan nosaltres estem precaris, no sigui que vingui un peruà de fora I visqui millor que tu. i visqui millor que jo. No, és que estem normalitzant la precarietat. Aquest home el que ha fet és totalment correcte, totalment ètic. És que és el que havia de fer. I tothom el que li està dient coses penso, carinyo, tu has normalitzat la teva precarietat i no deixes que algú lluiti per ella. En Pues no. efecte. És que a Andorra es normalitzen moltes coses que no s'haurien de normalitzar. I sovint, quan marxes a l'estranger, és quan te n'adones de que això no és normal, aquesta situació tampoc, i crec que a vegades s'escolta poc al ciutadà. Aquí a Andorra? Sí. No se l'escolta. No se l'escolta. Vull Bueno, dir- escolteu que el meu amic l'Espot, Ai, mi amigo el sí, Presi, sí. farà un referèndum sobre la Unió Europea. I a veure quin cas li fa el referèndum. Ell pot... Bueno, jo ja li he demanat, sisplau, Presi, que sigui vinculant. Jo li he demanat. A veure, I com ell és molt fan de tertulians, sé que ho farà. segur. Ja segur. Parlant del Presi, si és que m'ho porteu també, m'ho lligueu també, noies, Espot advoca per dignificar el fet de viure fora d'Andorra. No puc continuar llegint aquest article sense dir Presi, vostè sap que jo m'he agafat la casa de fora d'Andorra, perquè ho sé que ho sap, perquè es mira tots els tertulians. Vol vindre amb mi a Hospitalet i ho dignifiquem junts? Pregunta, vale? Defensa que no es vol expulsar ningú, però insisteix en els límits del creixement. Bueno, podem dividir el seu xalet en 12 o 15 parcel·les, i podem viure 12 o 15 famílies que ja no han de marxar. Què li sembla, aquesta dignificació? No sé, com a exemple.
Què he fet jo aquí? Disculpeu. Sí. Convenient la possibilitat de que hi hagi gent que vingui a treballar a Andorra però que visqui fora d'Andorra. I en aquest sentit va parlar de dignificar el fet de viure fora d'Andorra i de garantir aquells que treballen al Principat malgrat que visquin en el territori d'un altre país. Segons es pot, puguin tenir accés als mateixos serveis públics, a les mateixes prestacions i a més puguin venir aquí en un termini raonable i per tant millorar les comunicacions en el pas fronterer. Es pot admetre davant als entrevistadors el rebuig que genera aquesta alternativa, però va insistir que no pretén expulsar residents. Els que estan residint aquí hem de fer el possible perquè continuïn residint aquí. Ah, sí? Doncs jo residia al país i m'he tingut que marxar. Però aquells que vulguin venir en un futur segurament no tots podran viure al país. Vale. Coses a comentar d'aquí. La primera cosa que vull comentar és no ens vengui la moto, senyor cap de govern, perquè els que resideixen al país i es quedaran al país és perquè tenen una casa comprada al país. Qui no tingui una casa comprada al país, no hi ha manera. No hi ha manera perquè jo estic cobrant molt més del salari base, tinc el podcast que genero ingressos, tinc el TikTok que genero ingressos i faig col·laboracions amb marques, rondarà els 2.000 euros la història meva. A on me'n vaig a viure? De lloguer no puc perquè tinc 3 gossos. I comprar qualsevol apartament amb 2 habitacions i una mica de terrasseta, un balconet, una línia d'un balconet. Sí, 4 metres quadrats, com a molt. Sí, a Bordes del Valira 330.000 euros. Doncs la meva casa de França, hi ha alguna pallassa por ahí que diu que m'ha costat 1 milió, i ridícul, he pagat menys que per aquest pis. Però molt menys, només us dic això. I no hauria de donar tantes informacions meves, però que no us enganyin. Per tant, ja no estem parlant d'això. Es pot pensar, bueno, els que a partir d'ara vinguin, que visquin a la Seu o a Hospitalet, on sigui, no? I pugen, ja. Però els que estem ara en edat de comprar-nos la casa. Laia, tu tenies ara 23. Recent fets. La Laia encara li queda una mica per comprar una casa. No, però és el que li comentava abans de la Silvet. Jo he estat 5 anys fora d'Andorra degut als meus estudis. Com jo? I clar, vaig acabar ara fa poc al juny i he arribat aquí a Andorra. Bueno, anem a mirar pisos, no? Fa 5 anys que no vinc aquí, tal, anem a ficar-nos una mica al dia. I veig els preus i li vaig dir a ma mare, mama, què ha passat aquí? I aquests preus? Fa 5 anys no era així? Com és que ha pujat tant? I clar, és que molta gent és això, que vaig mirar que de lloguer són 1.200 euros i molta gent per pagar 1.200 euros prefereix estalviar i compres una casa, però és que tampoc és accessible. Crec que s'està fent d'això un mercat molt elitista i no és just, perquè crec que tothom hauria de tindre dret a poder viure a Andorra i més si treballes. I ja no això, m'agradaria posar en valor. Si tu ets andorrà i és el teu país, també. Què nassos que no hi ha cabuda? Foten fora els altres. En plan, a mi què m'estàs explicant? Però clar, que els foten fora, i fa la mà d'obra. Clar, t'anava a dir, és que tampoc... Clar, és que aquí hi ha un dilema molt gran. Però Jo crec és que que hauria si de fer marxa- espai. O sigui, crec que la solució en cap moment seria dir... Perquè a més, com parlàvem tu i jo amb el cotxe, bueno, explica-ho tu mateixa, la Seu s'ha cabrejat moltíssim. Sí. Clar, és que tu imagina't que la Seu està dient que si ja s'ha encarit, imagina't el que s'encariria si tothom se'n va allà. Després, posa-t'hi què passa. Quantes hores de cua han d'aguantar en temporada alta els que treballen a fora, el que han de pagar de transport si no tenen cotxe, si tenen cotxe la benzina, el pàrquing I el temps. i el I el temps. temps. Que és molt important. Si tu has una de persona començar... no pot treballar bé, si tu a la teva estona que dedicaries a sortir de la feina i pues, anar un dia al metge, un dia amb els amics a prendre alguna cosa, un dia al fisio, un dia al dentista, perquè la gent té coses a fer, o al gimnàs, perdoneu-me, No, sí. quan li dediques temps a això, No pots. Una mica de vida, bàsicament. si te la passaràs a la carretera. Mm. Además, fomentant el que us dic sempre al podcast, a Andorra tenim molta mala qualitat de l'aire i no se n'en parla. Per què? Per tots els vehicles constantment hi ha aturats en cues fent entre muntanyes. No és com Sí. una Barcelona o un lloc pla. No, estem atrapats. Estem atrapats. I això ho vaig veure molt clarament quan van vindre els fallers aquest estiu a Andorra, que van Sí. muntar aquí una traca enorme. Bueno, van vindre els fallers de València i Andorra a muntar pues, la seva traca, ¿vale? La seva falla, perdó, que em mataran. El fum que va generar dents aquest espès blanc, jo estava veient un partit de rugby. 20-25 minuts, tot gris amb uns núvols gegants, com si fossin núvols, perquè no acabava de pujar aquella pol·lució. Vaig dir, jo vaig pensar per dins mentre mirava el partit de rugby. Clar exemple de per què a Andorra tenim tanta mala qualitat de l'aire, perquè estem superenxubats. Bueno, és una vall, i llavors tot queda... Costa de pujar, acaba marxant, però costa. Aleshores, marxaríeu a viure fora d'Andorra com jo he fet? A últimes instàncies sí, però no treballaria a Andorra. Si me'n vaig fora, me'n vaig fora. Clar.
Perquè si jo faig horari partit, què faig? En aquesta hora o 2 hores que tinc lliures, me'n vaig a gastar més? Que no ho tinc? O al carrer a passar fred si és hivern, o calor si és calor estiu. si és estiu. Ara amb aquesta calor t'estàs 2 hores ahí al sol i te puede dar un xungo. No és just per la gent que està aquí treballant per ells, pels rics. Perquè al final estem treballant per ells. Tu, Laia, t'ho plantejaries? Depèn de moltíssimes coses. Depèn del sou, depèn de la qualitat de vida que tingui, perquè, com diu la Silvet, si tinc un horari partit i m'he d'anar movent d'un lloc a l'altre, prefereixo anar a viure a un altre lloc on em proposin més un contracte atractiu, però, I tinguis una vida digna. clar, sí, tindre una mica de vida, una mica de poder ser humà i poder fer les coses que a un li agraden i no tan sols casa-treball, treball-casa. Recordem que som humans. Doncs, bueno, aquí has de govern que estiguin mirant tertulià, que no només al preci, res, que les teves polítiques funcionen molt bé i que si les implementen continuarem perdent talent a Andorra. A part, que no sé si t'ho he dit abans, que em sembla que s'ha volgut retreure de la... Ah, exactament, això m'estaves comentant, és Ara que veritat. m'he És recordat. que comentem tant a fora de càmeres perquè Que no... ens emocionem que després les coses importants no les diem No davant sé de si ha càmeres. estat del tot que es va retreure perquè com que va dir no, home, no, tothom haurà Clar, és de que marxar. la seu s'ha posat enfadadíssima, Se li ha Tot que us tirat han anomenat sobre. jo, que és l'Hospitalet, ningú ha dit res. Estan encantats com 160 habitants. Clar, però em sembla que sí, que ha dit com que no, home, jo no he dit això, s'ha malinterpretat. Que bueno, que està tot escrit, que s'ha vist al diari, hi ha l'entrevista, que sí Que ho ha sí, dit. que jo tinc les recopilacions de Però- tot, a Tertuliana ho recopilem tot. És això, es va intentar retreure després que la seu... i Digués tot, que no sí, permetiria que ningú vingués, totalment. Sí, crec que és important això, que ja que ets andorrà i treballes a Andorra, lo mínim és viure. I no arrastrar els nostres veïns En efecte. a la nostra precarietat. Clar. Si la Sí. gent de la seu estarà pagant ara per lloguers 300, 400, 500, 600 euros, no tinc ni idea, m'ho estic inventant, però no seran els nostres preus, ho asseguro. Si nosaltres baixem, els sentenciem com a nosaltres. I Clar. estarem igual. A més que també, I després de la seu on anirem a Oliana a viure, al pantano. I Clar. per el mateix, i és que també em sembla una manera de rentar-se les mans, de dir, no, que la seu s'encarregui. No ens fem... Nosaltres no ens n'ocupem. Veniu a treballar, però després per viure... clar, però això passa perquè estan fent els... Em sembla una poca els responsabilitat. pisos aquests assequibles, clar, què passa? Que han vist que hi ha feina a fer. Ja, I- però els pisos assequibles, per quanta gent són, Silvet? Per mi, No ho sé pas. no s'estan donant primer la pressa, ni que sigui per 20 persones, no s'estan donant la pressa que s'haurien de donar, perquè els edificis de luxe així es construeixen. Jo he vist hores per ser rapidíssim. Ah, que sí? Has vist alguna cosa més a part de les coses de luxe? No. I en Camp també, ara s'estan edificant a Valianova 2 edificis de luxe de la mobiliària Galí. Clar, és que aquí només és luxe, Andorra. És luxe, perquè tots som milionaris. Clar, però és que el luxe és pels de fora. I la milionària només sóc jo, que ho sapigueu, eh? Sí, no, Però això dic que és un sistema La milionària només elitista. sóc jo. És un Ja ho sistema sabeu, molt els elitista. TikToks que em dediquen, per tant, vosaltres que no sou milionàries... Clar, que tu imagina't que tota la gent que està treballant ara a Andorra, ja siguin andorrans o estrangers, és igual. La gent que viu i treballa a Andorra, que estan compartint pis i, com t'he dit, tinc amics que s'estan trobant una situació que han de deixar l'habitació on estan i no estan trobant pis, i són dos visquen junts, Sí. no? Que si marxa tota la gent, qui treballarà pel govern? Qui treballarà pels turistes? Qui farà la feina que la gent no vol fer? Clar, que, molt boniques les fonts. Quan les vinguin a veure, qui els hi servirà el menjar si no hi ha gent aquí per servir-los? Clar, és que 4 milions per les fonts eren molt importants, Silvet. Eren molt importants aquells 4 milions. era imprescindible. No, és que és A més, ho sento molt. És com el una Cirque du mica Soleil. absurd. No porteu un espectacle, un espectacle de llums, fa 10 anys, era, vamos, en una Molt más. I a més amb música clàssica i... Avui en dia, un espectacle de llums i més... A més, al diari d'Andorra sota molt que van sempre amb els del govern, no? Perquè posaven... consumeix la meitat d'energia de Montjuïc. Bueno, carinyo, és que quan la vaig anar a veure no és ni un quart de Montjuïc, tindria que consumir Però que un era, quart. era innecessari, que els Era turistes tenen moltes coses a fer a Andorra. Era Poden anar al pont innecessari. tibetà, Era poden... innecessari. Hi ha moltes coses a fer, que es preocupin una mica de gastar diners a la gent que A viu més, aquí. aquella vorera, quant temps està aquella vorera del costat del refugi alpí tancada? Ha estat un borrón de moltíssim tiempo. temps. O sigui, jo me'n recordo Manchester i el màster que estava tancada, i quan vaig tornar encara seguia tancada. Sí. Ha estat anys, o sigui, 3 anys o una cosa així, o sigui, Algo així, molt més o exagerat. Mhm. Felicitats per l'artista, el senyor Servós, que és el que s'ha endut 2 milions. Molt La bé resta, per ell. doncs, pues ho lamentem. La veritat, jo, l'artista, pues, xapó per ell, ell no té la que culpa, està molt bé. A ell li han demanat, ho ha fet, I s'ha endut lo seu. I ben fet. Jo la queixa és al govern. i a mi també. També crec que seria interessant, potser, ja que a Andorra tenim artistes,
Que pensar és una cosa més dels artistes. pensar en els artistes andorrans que també puguin participar. És a dir, sí que el Cirque du Soleil està molt bé, sí, és veritat, perquè és una empresa que es preparen els shows i fa temps que ja els coneixem, però crec que també seria convenient escoltar un altre cop el mateix d'abans, el ciutadà andorrà, i donar oportunitats a la gent jove d'aquí que té talent, perquè Ho parlarem. És És una important. notícia que parlarem amb la Cirque du Soleil. No ens adelantem perquè la parlarem. Continuant amb els desplaçaments, malestar en les companyies de bus perquè consideren un concurs encobert el de la línia de la Seu. Es queixen perquè el govern ha establert els preus màxims, les freqüències i els tipus d'autobús quan una línia internacional de l'administració, o sigui, no és una cosa dins Andorra, és entre dos països. És Andorra ha creat un concurs, però et diu, ha de ser aquest tipus d'autobús, ha de ser a aquest preu alt de la línia, ha de ser això i només et dona el contracte durant 2 anys. O sigui, la inversió que facis no et dona cap validesa perquè 2 anys passen volant. I que després no se sap. el preu és 4,5 € anada o 8 € anada i tornada. Senyor Presi, amigo mío, com pretén vostè que algú que cobra el salari base es gasti cada dia 8 € en un autobús? És que és de risa. O sigui, la notícia, i li dic així a la cara, tindria que ser: fem això, valdrà 8 €, però qui demostri que és una persona que resideix a la Seu i treballa a Andorra, hi haurà un bus cada hora, els altres seran pagant, però hi ha un bus per hora pagat pel govern, gratis. Sí. O un preu simbòlic, 50 cèntims. Però si som amb 50 cèntims al final de mes, són molt de cada dia. També ho són És que molts, sí, tant no dic. Però bueno, vinga, jo Però agafo no el sap cotxe, per jo què agafo el diguis. cotxe, jo faig alguna cosa, vinga, Va. doncs fem simbòlic. El que no pot fer vostè és dir notícies i fer polítiques on se'ns fa fora del país sense unes solucions que més o menys, perquè no em dona cap de solució, siguin acceptables. Com pretén vostè que una persona que no té diners per un cotxe, perquè si ja vas a l'autobús i no tens diners per un cotxe, per un seguro, per tot el que gasti 8 € al dia, més el temps que comportarà, i que no ens trobem amb la típica d'aquí a Andorra, que l'autobús vagi ple. Clar, aquesta és una altra. Qui dona explicacions després a l'empresa? De faig tard. O qui dona explicacions al col·le és que he arribat tard a buscar els nens perquè l'autobús no ha passat, l'he perdut, anava ple. Jo espero que cada empresa del país d'autobús, o sigui, ja se sap qui que guanyarà, o sigui, ho posa per aquí a la notícia, el que passa que no seré jo qui ho digui, i ja se sap quina empresa guanyarà, es quedarà al concurs, sempre deien els amics i els xanxulleros del país, però jo crec que cap empresa del país tindria que participar en aquest concurs. De veritat, rotllo, huelga es diu en català? No diu Com a Andorra no es pot fer, no la sé. Una vaga. Pues. Va. Una vaga, doncs, com que aquí a Andorra lo de les vagues no, però jo faria una vaga. Jo faria una vaga i que cap empresa d'autobusos n'és i que el govern gastís els autobusos aquests de 250.000 que valen i es quedin en les seves condicions. És que de veritat, jo no li trobo cap sentit a les polítiques que fa actualment DEA en aquest aspecte perquè trobo que precaritzen tant la situació, o sigui, perdó que em posi les mans a la cara, és que ho penso i em ratllo moltíssim. No és, què en penseu vosaltres? O sigui, ja no només del preu, què en penseu del temps que es podrà tardar, de les cues? Jo ho veig inviable. Inviable. Jo ho veig inviable perquè tinguis la feina que tinguis, que siguis el que siguis, no, o no arribaràs a temps, o el que tu dius, perdràs el bus, o no t'ho podràs permetre, llavors hauràs de canviar de feina, o t'hauràs d'anar a un altre lloc a... Perdrà treballadors perquè marxaran a on estan vivint. I perdrem turistes, perquè si hi ha les cues dels turistes més les cues dels treballadors... Sí, hi ha queixes de les cua. cuixes i de les cues De i les cuixes. de les cuixes. Sí, faran cuixes alguns. Els veurem pujant en bicicleta. Mira, a lo mejor. Però Potser, jo ho veig inviable. És molt pensar en la butxaca d'uns i molt poc en la d'altres. A més, vull afegir que invertir 250.000 euros per 2 anys Bueno, per cada autobús, les he i tret per diversos, cada autobús em sembla No he volgut llegir una la mica notícia, absurd, però... la veritat. No té sentit. No té sentit. A part del que has dit, que estic totalment d'acord Que és amb que tu, no, sí, però és que no lo té dels sentit. 250.000 euros per autobús i tan sols duri 2 anys, em sembla inadmissible. Han de tindre un mínim de freqüències, que ha de ser entre mitja hora i una hora, ¿vale? Per tant, no és un autobús. Multiplica quantes hores al dia hi ha per freqüències de mitja hora o Ja. una hora. Sí, no, Imagina't. és inviable. Perquè quan surts d'un país, aquest autobús ha de tindre unes característiques. No poden ser aquests autobusos que tenim taronjets, baixets, així tan cuquis Sí, de la han de línia. ser els... No sé quins són, jo no ho sé, la veritat, no entenc d'autobusos, portarem un expert en autobusos, no ho sé, però no. No, o sigui, no estic entenent res de lo que està passant, no.
No? Però bueno, dit això, portarem les actualitats aquí a Tertulian de lo que passa en aquest tema. Nosaltres anem explicant el procés de desnificació del país. I ara, la notícia d'ara és una conseqüència de tot el que estem parlant. D'acord? La negativa a perdre la nacionalitat d'origen, un dels principals motius per no fer-se andorrà. L'enquesta postelectoral de la RMSI posa en relleu que prop del 30% no s'ha fet andorrà per por a perdre la nacionalitat d'origen i no s'accepta a Andorra la doble nacionalitat, mentre que a un 23% no li interessa. Aquest estudi també he de dir que és una mica simbòlic perquè només se li ha fet a 171 persones. És que és molt simbòlic. Una mica Però, escàs. però diuen que d'aquests 171, el 29 té por a perdre la seva nacionalitat d'origen, el 23 considera que no ho necessita, el 3,5, és a dir, 6 persones ho estan tramitant ara mateix i un 2,6 ho estan pensant. Però t'he de dir que un parell de persones de l'enquesta no sabien que després de 20 anys et podies fer Andorra. Noies, el passaport andorrà és el passaport 17è més poderós del món. Sí que és veritat que quan a vegades anem de vacances tots, a tots els andorrans ens ha passat que en algun aeroport ens han dit ¿esto dónde está? Esto no lo conozco yo. M'ha passat de tenir-me retinguda a Austràlia any 2012, plorar i tot, en plan, però busca-ho a Google. O sigui, literal, perquè a més viatjava sola sent menor, tenia 17, ¿vale? Llavors era com, Andorra, menor... ¿Qué pasa? No. Eso es falso. No, senyora, usted lleva alguna cosa por dentro del estómago. O sigui, literal. Però tot i això, abans Andorra tindre el passaport tenia un valor increïble. Sí. Tothom deia, uau, ojalà ser andorrà, uau, vull estudiar per treure'm el passaport. Però perquè tenies més avantatges aquí al país, ara no. De què em serveix a mi si jo soc, no sé, francès o espanyol? Visc a Andorra, treballo a Andorra, em faig a Andorra, perdó, la meva nacionalitat, i si he de marxar al meu país... Perquè he vist la situació... Perquè aquí no puc, què? He de tornar a tramitar tot per tornar a ser francès? Puc, no puc, com ho faig? No em serveix de res. Perdo ajudes del meu país, perdo temps... Clar. Que trobo una basanada que no es pugui tenir la doble nacionalitat aquí. Saben les coses que hi ha de molts portuguesos que estan aquí, que tenen fills, que no poden fer-lo en portuguès i andorrà. Però igualment no et serveix de res fer-te el passaport perquè tal com està la situació a Andorra, què faràs? Quins beneficis te dona, no? No tens. Clar, és que tu imagina't que ets un immigrant resident, ja siguis espanyol, portuguès, sí. entre altres nacionalitats, I portes 20 anys aquí. portes 20 anys aquí i hagis de renunciar a la teva cultura, als teus orígens, per tindre, potser, unes opcions que podries tindre millor al teu país. Perquè potser les que tens aquí, segons la teva situació, ara no val la pena. O haver d'esperar no sé quants anys per poder rebre una ajuda. També poc se'n parla de les ajudes. No n'hi ha. Per això... Després parlem del reagrupament familiar. Aquí a Andorra sabeu que el PS, ho sé perquè jo soc molt fan del Pere Baró, el vaig portar aquí a Tertulia, de veritat. O sigui, soc fan no del PS, soc fan del Pere Baró. A mi aquest tio em té i love, des d'aquí te queremos, Pere. O sigui, de veritat, o sigui, que també va vindre aquí, jo m'emocionava quan em parlava, almenys de la forma que ell té de viure la política, de fer-la. I deixarà després fer-nos un altre tema. Però a mi aquest home... Mira, és dels pocs que es veu que lluita i de veritat, que diu les coses com és les superactivista a pensa. les xarxes i va Sí. demanar el reagrupament familiar, que és aquí on venia. Si tu no poses fàcil que la família, la persona que viu al país, treballa pel país i va créixer el país, vol portar la seva família, estic abusant. Si tampoc deixem fer això, qui nassos voldrà el passaport? No deixem portar les famílies, no donen avantatges, no tenim ajudes, no tenim... Diuen que tampoc tindrem jubilació als de la CAS. Sí, ja ho he vist. Sí, ho Perquè- hem allargat fins als 60 Sí, molts. ara he de treballar fins als 67, quan l'home aquest que es va morir l'altre dia, que des d'aquí donem el pes amb la família de la Seu i que en pau descansi, tenia una edat pues, de més de 60, li va donar un microinfart, no anava lligat al sostre, es va escaure i es va estampar. I volen que treballem fins als 67. Hi ha edats que no, ho sento molt. Però és que jo no em veig jo no em veig als 60 de cuinera, al ritme que estic portant ara, no em veig. O sigui, tu seràs una autora molt famosa, Silvet. Sí, claro, però suposant que vull continuar a l'hostaleria, jo no em veig. O els cambrers ahí amb la correa que no m'ho veig. I clar, què fas? En aquella època, en aquella edat no pots buscar una altra feina perquè ningú et vol. Clar, a part, això és un altre tema. Molta gent, durant l'època del A partir Covid, dels 40 pico 50 ja oblida't de buscar feina. durant l'època del Covid va passar que hi havia molta gent que la van anar de fotre fora i gent de 50 anys que no els acceptaven perquè, clar, qui vol agafar una persona de 50 anys?
És que és inviable. Sí, és que d'aquí poc ja ni et jubilaràs ni viuràs I dignament. també els hi treus l'oportunitat als joves de poder començar a treballar i tindre oportunitats, perquè crec que si ens jubiléssim abans, la gent jove tindria abans propostes Hi hauria més mercat interessants laboral. i hi hauria més mercat laboral. Perquè a mi m'ha passat que em diguin ai, ets massa jove, et falten anys d'experiència... Però que experiència, si no em deixo treballar. Sí, sí, i és com vols que guanyi experiència si no puc Quan treballar? comences a treballar als 6 anys, Sí. l'experiència A que et partir d'ara, demanen... sí. Jo crec que la pròxima proposta del nostre presi serà que a partir d'ara, quan sortim de l'escola, no hi ha extraescolars. Hi ha un dia a treballar a l'Eclerc, un dia a servei de perruqueria... Si no, fer pràctiques. Sí, pràctiques, perquè tu puguis trobar ja el teu camí, perquè com que no vindrà gent de fora a treballar, ho hem de fer els andorrans. Claro. Llavors ja ens formaran. Com que tampoc tenim per FPs, grans FPs ni grans coses, doncs ja ens formaran des del col·le. Quedarem a l'espera de si sóc una visionària. No donis idees. Sí, y después digo, qué buena idea. Mira, ¿por qué no se me ha ocurrido antes? És que... I ara portem una notícia que jo no sabia si portar-la perquè és molt sensible aquí el país. Estem en un país que se suposa que és laic però no ho és, siguem sincers, perquè si no l'avortament seria factible. Clar. A mi per tant que no peguin la moto. Anem a parlar del cas de la família musulmana. Vale? Tema controversial que vosaltres m'heu aportat informacions que jo no sabia. Primer llegiré una mica el que és l'article que jo he fet i llavors jo vull que m'expliquis el que m'has explicat fora de càmeres i ho posem tot a la taula, vale? Perquè crec que hi ha molts petits incisos i hi ha un punt en comú i és el patiment d'aquests nens. D'acord? Això vull que quedi molt clar. Queixes de la família musulmana per les traves als fills pel ramadà. Fonts properes als pares afirmen que se'ls va posar tota mena de dificultats per no poder celebrar aquesta festa religiosa. Ells hi fan la vida impossible i estan vulnerant els drets de la família, asseguren a persones properes. Les crítiques al govern es repeteixen, no són ningú, els estan fent la vida impossible i vulneren tots els drets de la família. I repeteixen que no es vol reconèixer que els germans no estan bé a la Gavernera i que volen tornar a casa. Asseguren que els bessons han fet el ramadà voluntàriament perquè són menors i no tenen l'obligació de fer el dejú. Tot i això, la nena va patir una baixada de les defenses durant 3 dies i després va continuar amb la tradició religiosa. Sobre la baralla que van tenir el pare i el fill que va comportar la presència de la policia i la retirada de la custòdia, les fonts expliquen que el fill ja va advertir que si trucaven a la policia mentiria i acusaria el seu progenitor. Són afirmacions difícils de verificar, però s'ha de dir que el pare porta 25 anys treballant a la mateixa empresa que el país, que mai hi ha hagut cap queixa d'ell, que sempre ha tingut un bon comportament, que mai ha maltractat ningú i la gent del voltant el defineix com una persona practicant, com la mare, a qui se li suposa que té més influència sobre els seus fills. Ells hi diuen que l'Estat els protegeix dels pares. En fi, són afirmacions d'una part molt definida. Què vull dir amb això? Aquest article que va sortir, ara no me'n recordo d'on l'he tret, si del diari o de l'altaveu, no sé, sempre miro tots els diaris, perquè les notícies, no parlen els pares, parlen gent propera dels pares, i la notícia és una mica més llarga i explica que, per exemple, als nens de la Gavernera els hi fan fer futbol. Doncs, per exemple, el nen va demanar no fer futbol durant el ramadà per no cansar-se. També diuen que aquesta nena li va agafar aquesta baixada perquè ella no estava menjant, però és que li feien fer coses. No és... Clar. Després tu m'has explicat que jo això no ho sabia, suposo que per l'edat i que estic fora desconnectada, que aquesta nena anava al liceu. Sí, en efecte, aquesta noia anava al liceu, va voler portar un vel i el liceu li va dir que no podia portar un vel perquè és una escola laica. És que el liceu és de França. Clar. Llavors, què va passar? Que la mare, els pares van decidir de no portar la nena al col·legi, vist que no es respectava la ideologia a nivell religiós d'aquesta noia. Què passa? Que al final el liceu els van haver d'expulsar degut a les faltes constants d'assistència. Els pares la van apuntar a l'andorrana i va tornar a passar el mateix. És a dir, la noia va voler portar el vel i a Andorra li van dir que era una escola laica. Llavors, què va passar? Que la mare va decidir, la mare i el pare, de fet, no portar-la més al col·le i la van haver d'expulsar degut a la falta d'assistència. Una altra vegada. Una altra vegada. És a dir, que hi ha hagut 2 vegades el mateix problema. No sé si Silvia, tens alguna cosa més, algun apunt que potser m'hagi oblidat, que tu sé que estàs molt atenta en aquestes històries? No, això... Això era l'important. Sí. Jo aquí tinc una doble moral. A veure què en penseu vosaltres, noies.
Crec que nosaltres hauríem de deixar-li a qualsevol persona, la Clàudia pensa, la llibertat de poder fer el que vulgui. I si tu vols portar un vel perquè et fa feliç i a mi no m'està fent mal, perquè no m'està fent mal que tu portis un vel i no m'ofèn i tal, bueno, jo penso que és opressor cap a la dona, però la vida, també he tingut la sort de que jo he pogut estudiar a Tailàndia, a Suïssa, he treballat 2 vegades a la ONU, per molt que molta gent a vegades a TikTok m'ho qüestioni, pues sí, te jodes. Ho dic així perquè sempre que parlo aquest tema a TikTok és ¿qué has trabajado tú en la ONU? Allà vaig tindre la sort de conèixer la Marwa, una noia de Malàsia, hi ha una altra noia que no me'n recordo el seu nom, però que era d'origen pakistaní o iraní, que ella vivia a Suïssa. Vale? He conegut a 2 persones amb ell d'un estatus pues que jo vull estudiar, jo vull fer, no com aquests nens. I jo el primer amb 18 anys que se'm va ocórrer pensar, i amb aquesta noia després de la Marwa amb 24, és per què portes el vel? Amb lo guapa que estàs sense. Perquè clar, jo com a dona puc tindre l'oportunitat de veure-les sense el vel i els hi canvia tant la cara. Tot, és que el cabell fa molt, o sigui, jo avui em veig feíssima perquè no m'he pensat el cabell. És la crisi que estic tenint. Canvia molt. Llavors vaig preguntar, i elles, quan estàs educada, com en el cas, per exemple, dels gitanos, en que la teva aspiració a la vida és, per exemple, no, pues ser pura al casament, i és un orgull i una honra que per nosaltres és inexplicable, doncs per ella és el dia que li dona a la seva família la notícia de que vol continuar amb les tradicions, la forma de fer, la seva cultura, és una forma de dir jo continuaré i porto el vel i... Jo no ho faria mai. Jo no crec que hi hagués ningú que em tingués que dir com tinc que no. Però bueno, entenc que no tothom té el mateix passat, la mateixa motxilla, les mateixes ideologies. Jo pateixo per aquests nens. Què dur ha de ser que a casa tinguis una realitat i quan surtis per la porta de casa tinguis una altra realitat completament, de fet sigui antagònica, i aquestes 2 realitats estiguin quasi bé enfrontades. Al meu punt de vista. Primera pregunta que us vull fer. Si fóssiu les persones encarregades de dir si aquesta família, aquests nois, poden portar el vel, bueno, noia, poden portar el vel al col·le, vosaltres, què diríeu? Que sí. Que sí. Jo tinc un debat intern, la veritat. Perquè, per una part, estic d'acord que cadascú ha de tindre la llibertat de voler expressar-se i vestir-se com vol. Em sembla més que raonable i humà. Però també entenc que quan tu vas a un país, també t'has d'adaptar a les condicions del país. I si apuntes els nens a una escola, també entenc que t'has d'adaptar una mica als procediments de l'escola. Si l'escola és laica, no pots... És laica. És laica. Però llavors, si No vius pots a portar- Andorra, on la portes? No pots portar creus, no pots portar vel, tal. Potser per evitar Bona generar pregunta. conflictes entre nois i noies al pati o ves on sigui. Llavors, clar, tinc un debat intern perquè no sé quina de les dues No, és parts molt bona escoltar. reflexió i jo estic molt al teu punt. Però Però clar, llavors- jo soc musulmà, Mhm. practico la meva religió. Aquesta família, a més, és espanyola, I- és de Melilla, I què faig, Ah, Melilla. si la meva filla no pot anar a una escola laica i ella no vol deixar de portar el vel perquè vol seguir la religió i és el que ella vol, també estem en llibertat d'expressió aquí, no? Sí, sí, en efecte, sí, sí. I als altres nens no els hi faria mal veure que hi ha altres religions i altres maneres de fer. Mhm. És a dir, el meu company de feina porta un vel, i què? No està portant ara que els homes poden portar faldilla, poden portar top, que em sembla magnífic, però estem parlant d'una cosa igual de normal que això. És deixar la gent expressar-se. Si aquesta nena, per ella, la seva forma d'expressar-se, perquè és la seva forma de fer, és portar un vel i no fa mal a ningú, no va a estrangular a nadie con el velo. Però llavors pensa que si s'accepta portar vel, també s'hauria d'acceptar portar I em creus, sembla bé. entre altres coses, vull dir, o tots o ningú. No, A mi em sí o sembla no. bé. Vols portar una creu perquè tu ets Clar. religiós, porta una creu. Pregunta de, com es diu, advocat del dimoni, per la Silvet. Jo penso molt com ella, en realitat, però també t'entenc a tu. Però jo, la Clàudia realment, en essència, pensa com ella. El que passa que després penso com tu i dic... Però, ara portarem una mica la Silvet a la corda. Silvet, si acceptem el vel, també tenim que acceptar les hores que han de resar. Hem d'acceptar el ramadà. S'hauria llavors d'adaptar. Clar, és que la gent està en ramadà i a vegades toca en època de col·le Clar. Però jo tenia un company a l'escola que feia Ramadan i no menjava a la cantina i ja està. i tan tranquil·lament. I no passava res. No passava res. Jo tinc... Això sí, fer consciència a les escoles que si una família està fent el Ramadan, que no vagi a fer esport aquells dies i no Clar. passa res.
ja ho recuperarà, que si busca una manera que ho recuperin. I lo de resar, pues, jo ho entenc, jo he treballat amb companys a la feina i tot que no ho podien fer i ho accepten, no ho fan i ja està, però que els hi sabia greu. Això no em sembla tan dur, però la manera de vestir això no... De fet, al liceu me'n recordo que a la meva promoció, de fet, a la meva classe, més concretament, hi havia un noi que seguia la religió musulmana i sempre que tocava piscina, el noi no volia fer esport justament per evitar cansar-se, voler menjar, voler beure aigua i no poder perquè seguia el Ramadan. I molts professors no ho entenien. I clar, li deien, o fas l'esport o t'ho notaré com una falta perquè sembla que no vulguis participar a l'activitat escolar que t'estem proposant ara i que has de fer segons el programa educatiu. I sé que van tindre molts conflictes degut a això, perquè a més aquell any va caure en juny. A més, a l'estiu. Clar. Però clar, si a mi se'm dispensava perquè jo tenia la regla i no podia fer piscina i no podia anar a córrer perquè em feia molt mal, perquè no se'ls pot dispensar amb ells. Crec que és una mica diferent, perquè la regla és algo biològic. Però al final I una creença és més ideològic. Però estem parlant, o sigui, però jo entenc el que vol dir la Silvet, la Silvet està dient, però estem parlant d'una condició. La meva condició és soc musulmana, la meva condició és soc dona aquesta setmana amb la regla. Claro. A tu, jo entenc el que vol dir, a tu t'és igual el que jo tingui. M'has d'acceptar la condició que jo tingui, com pues aquesta setmana m'he trencat el braç perquè hi vaig anar a esquí i llavors aquesta setmana no ho faré. Sí, Tenim normalitzat que si trenques el braç, no faràs esport. Tenim mig normalitzat que si tens la regla, que trobes tan malament que no d'això. Normalitzem aleshores també aquestes coses. O sigui, creieu que si es normalitza tant ens afectaria a nosaltres? O sigui, a nosaltres A mi no no faria t'afectaria en cap res. No, és clar A que tu no. t'afecta que un company teu estigui fent el Ramadan? No ets tu qui està passant gana, és ell. Clar. I si ell porta el vel i tu et vols fer el tinte rubio, a ell si li molesta que miri cap a un altre costat. Pues a tu si et molesta que porti el vel, mires cap a un altre costat. creieu que tot i que això s'acceptés, que ho veig bastant inviable, en realitat els mateixos companys davant la negativa de govern o davant la negativa dels mateixos profes del pal, ai, és que ara aquest que és l'especialet, ai, en realitat, ni que s'acceptés, hi hauria una exclusió social molt gran igualment. Jo crec que potser al principi sí, però després no. Perquè saps que amb les noves, els més petits no tenen prejudicis. Llavors sí, els més grans que ho comencin a fer serà com, ala, porta el vel ara i no l'ha portat mai. I els nens petits diran, i per què portes el vel? I la nena petita li explicarà, pues porto el vel perquè la meva religió és així. I la nena t'ho vindrà a explicar tu a casa, tota feliç i no li importarà. Retrasaries si el vel lo del vel fins als 18 anys? En plan, fes el que vulguis quan siguis major d'edat. No. No, perquè tu als 18 anys ja t'has passat no sé quants anys que no s'has pogut fer el que volies. I potser ara ja no vols fer per tal o... Jo, per exemple, si us soc sincera, jo ho posaria al 16. Veritat que al 16 podem treballar? Sí. Al 16 podem agafar una moto? Doncs jo al 16 crec que les persones d'Andorra podrien decidir quina religió... Abans del 16, o sigui, a mi aquesta nena, amb 13, a mi personalment, si a mi em preguntes, a mi m'és igual, que potser si jo fos la directora del col·legi, a mi m'és igual. Però si s'han de posar traves o no traves, o s'ha de regularitzar això, perquè crec que la clau és que es regularitzi, i no hi hauria més problemes. Jo posaria els 16 anys, en el sentit, 16 anys, fes el que et doni la gana, i que ningú et pugui dir res. Si tu després no compleixen amb el que has de complir segons la societat per les teves condicions, tu ja te les apanyaràs, rotllo, no he anat amb aquesta excursió, no he anat amb aquesta activitat. Aquesta és la meva opinió, La Laia té una altra. Sí, jo l'anava a demanar a la Silvet perquè he estat reflexionant una mica sobre el tema i tal. Està guai el debat, I clar, jo estic pensant, la humanitat, no des d'ara, sinó des de fa segles, sempre hem tingut conflictes religiosos. Això se sap de Sí, base. és la manera més fàcil d'haver-nos controlat sempre. Sí, en efecte. Llavors, jo estic pensant, si des de petits una nena porta un vel, perquè clar, sí, imaginem que acceptem tot tipus de religió, Vale. en un món idíl·lic, diguéssim. Sí. Tu imagina't que una nena porta un vel, un noi porta una creu, un altre porta una altra cosa, nananí, nanana. Ok, cap problema. Però tu imagina't que es comencen a crear conflictes, de que ja et diu, jo porto aquest vel perquè la meva religió és millor i perquè jo crec en això. I l'altre li diu, no, perquè la meva és millor. I es crea un conflicte que des de fa segles... Però és que aquest conflicte ja Diguéssim, existeix. No farà res diferent. L'únic que farà que des de petitets tindran consciència de que jo potser soc cristiana i tu ets musulmana i no passa res. Sí, jo crec, si et soc molt sincera amb el que has dit, Laia, que crec que aquest conflicte en realitat hi és d'una manera encoberta que com vas veure de petits al col·le. Faràs un compleanys
convidaràs a tots menys al meu musulmà. En cap moment li diràs, és perquè no em caus bé, o la teva religió no és millor la meva que la... No, com que ja ets diferent, ja t'apartaré. Però potser preferiria, et diria més, que entre els nens es barallessin en el sentit de dir pues jo això, pues jo l'altre, que directament l'exclusió. Perquè aquí a Andorra no som musulmanes, són moros. Són moros. Però estic amb tu, o sigui... Bueno, històricament, com a historiadora, puc dir que el concepte de moro abans i a nivell històric no és un insult. És un pseudònim. El que passa és que la societat ho ha convertit Però en un això és com insult. gabacho, diem gabacho, que no és un insult I en realitat, porronxo. Però és i ho diem diferent, com insult. però és diferent perquè gabacho i porronxo no té un... M'encanta que no. No té un fons històric. Moro sí. Jo he llegit alguna d'això, Però és el que dic, històricament no és un insult. El que fa que sigui un insult és perquè la societat ho ha convertit en un insult amb els segles, no? Diguéssim, però de base històricament No ho és. no ho és. Això vull dir. Algo havia llegit, però no, el típic que llegeixes ràpid i ja no oblides. Sí. Dit això, vosaltres us creieu la versió del pare o la versió del nen? O sigui, el pare i el fill es van esbarallar, la policia va vindre, i el fill va dir, és que el meu pare em maltracta, o sigui, tu pare em maltracta tant cap a la gavernera. Què passa? Que jo crec sincerament, que el fill... És que quan els nens estan de males i Perquè aquests nens estan imagina't rebotats que en el la pare vida. li ha prohibit algo, jo que sé, Aquests nens estan rebotats. te quito la consola. Ah, tu me quites la consola, pues te va a fastidiar. Sí, que fa com xantatge, no? Perquè Vols dir? no tenen molta consciència del dany que poden fer a gran escala, no? És com, ah, tu em treus la Nintendo, pues ara li diré a la policia que m'has pegat. I com tengo un moratón, m'has Després també pegat. m'agradaria fer-vos una pregunta. Creieu que qualsevol pare... A veure, segons el que diu la notícia, van trucar i se'ls van endur a la gavernera. Però vosaltres creieu que qualsevol família d'Andorra que en realitat truqui, rotllo que han tingut altercats familiars, després, també perquè n'hi ha hagut absentisme escolar, però després se'ls han donat a la gavernera? No, O sigui, hi també hauria d'haver una investigació. També m'ha semblat molt radical aquesta decisió, rotllo. Va haver un altercat, se'ls van endur, bla, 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 no sé I què. la investigació? Clar, llavors els pares, perquè Clar. els pares jo crec que s'estimen moltíssim els seus fills, ¿vale? I en plan, ni que els seus fills, en aquest cas el nen, l'hagi liat pardíssima, i després estigui a la gavernera i ho estigui passant fatal, els pares en comptes de pensar, ja t'està bé per, no diré jo la paraula, però follonero o el que Sí, sigui, en el sentit de, sí. tio, és que has mentit i l'has liat pardíssima, els pares s'estimen, perquè un fill serà per tu el teu fill tota la punyetera vida. Per això estan dient, ho estan passant mal. Perquè els pares volen els seus nens a casa. Ho sabran fer millor, ho sabran fer pitjor, però són els seus fills. I veuen que els seus fills estan agafats per un estat que a més en cap moment els ha recolzat. Llavors tu tens por com a pare de que te l'influeixin, que tal... Jo crec, i ho soc molt sincera, que Andorra avui en dia no està preparada mentalment, parlo mentalment, per acceptar aquestes situacions. Jo aquesta família, vist la situació que hi ha a Andorra, la convidaria a marxar cap a Melilla, en el sentit de que estareu millor, que fa millor clima, que fareu el que vulgueu. Però també crec que seria trist si marxéssim, perquè denota un classisme, racisme andorrà en cert punt de certes coses Clar. que fa oloreta. M'entens? Direct, la gavern... No sé. No. És que jo t'ho diré sempre, i sempre ho diré, som un poble disfressat de ciutat. Totalment. Som un poble dels pagesos abans de les vaques, que mira aquell negre d'allà, no sé què, no li parlis. Som Literal, això, és que però literal, és que literal. el que fem és, ai no, si som tots iguals, però això no te l'acerques, però som tots iguals. Així l'Andorra, en realitat no puc dir que no perquè sí. Vosaltres creieu que aquests nens sortiran aviat de la gavernera i tornaran a casa? No ho crec. No ho Jo crec. no ho sé, és molt difícil de saber. No ho crec. És que crec que Andorra hi ha com... Per a aquesta família crec que hi ha dues opcions. O Andorra es modernitza Però no serà imminent? i aprèn a tolerar, per dir-ho així, altres religions i a viure amb elles, perquè fan part d'un país, s'ha d'aprendre a viure i adaptar-se, perquè l'únic remei per poder evolucionar és adaptar-se. Totalment. O si no, l'altra opció és que aquesta família potser vagi a un lloc on siguin més respectats, tolerats i El que és una pena. Que hagis Sí, de sí. marxar, Òbviament és una Jo pena. l'únic que us diré... Per mi aquestes són les dues opcions Jo estic amb les possibles. Jo estic amb les dues completament. I estaria al 100% amb la Silvet i no amb tu, només per una cosa. Per això la Laia, el que diu, crec que té molta raonament. I és que hi ha una cosa que em xirria molt de la família. La nena no es porta el vel, la nena va igualment al col·le. I tu denuncies al col·le, fas la lluita que hagis de fer, Clar, però la nena ha de complir amb amb l'escolaritat. això sí. Sí. Per això en aquest aspecte, pues a la gavernera, vinga, si tot el nou al col·legi, No, pam. això és I massa a menys brutal. ahí Si va aquesta estudiar. família hagués fet com a l'Àngel, nuestro peruano de corazón, que lo queremos un montón, perquè és un lluitador, no és per una altra cosa, de veritat, És que jo que sí. tomen i em va, però
és un lluitador. Doncs vas, denúncies, fas i et mous i punto. I ja està. Per això a la Laia li surt certa raó i no sempre i mira que jo penso sempre com tu perquè penso si jo m'he d'adaptar, tu també has d'adaptar. I Clar. fes les coses com les fem nosaltres, o sigui, a través del Sí. nostre procés. La nena va al col·le igualment, sense el vel, perfecte. Lluites, i quan un paio té la sentència et prens al col·le i fas? Clar, és el que Sí, a dic. mi això em sembla magnífic, però Passaria, ja se l'ho imagina't que la nena va al col·le i diu la mare, mira, no te pones el velo. I si la nena realment vol portar el vel, què passarà a la nena tots els dies a l'escola? Quan surti a casa seva sense el vel? Què sentirà aquesta nena? Bueno, està fent una lluita com les que volen avortar aquí al país. Hi ha moltes lluites Sí, obertes. Amb sí, això però- sí, Bet. Mm. Obrim més lluites? Clar. Però quan s'obre una lluita es pot tindre una solució. És que jo soc Clar. molt lluitadora, tia. És que Sí. jo no m'enfronto amb tot. És Però que la meva personalitat Jo també, penso enfrontar-me del a punt de tot, vista però... de la nena, saps? Com, Sí, vale, el sí, patiment que passarà. ara em fan anar a mi a l'escola, jo no estic còmoda, jo no estic bé, tothom m'està mirant, no sé. Saps? Crec que ja això està sentenciat des del moment que tu ets musulmà, arribes a Andorra i un dia plantes amb el Sí, això sí. Sí, Però ojalà la societat, i t'ho dic així de cor, penses com tu, sento Laia. És que No, ojalà, tranquil·la, que va. ojalà la societat pensés com ella, en el sentit tan utòpic, tan maco, tan... Tio, viu i deixa viure. Si jo vull anar així, vaig així. Si jo vull em fa mal al braç, doncs... Ojalà tots fóssim en plan... Me la suda. Lo que tu facis. Tu estàs al meu costat, ens toca treballar junts. Igual que estem aquí les tres, Sí. tothom pres perfils superdiferents i estem aquí amb una converseta. Sí, Per sí. què la societat no pot funcionar així? jo també estic d'acord amb aquesta política de viure i deixar viure, estic super d'acord, però clar, no ens hem d'oblidar d'on vivim actualment i, A veure, és que se'm venen a i dir de que muntaran una tot el que ens mezquita. hem d'adaptar. No els hi penso deixar muntar la mezquita. Però no per res, em trenquen l'esquema arquitectònic Clar. i visual del país. Tot i que després de les torres aquest argument no serveix molt. Sí. Clar, és el que anava a dir. Però, per exemple, em diuen, vull muntar una mezquita, rotllo la que tenen muntada a Vilafranca del Penedès, que allò és, però enorme, i amb una cúpula maca, però... Bueno, a Vilafranca del Penedès tenen polígons descampats i tal, que es queden allunyats del poble, ningú les veu. Els veïns de davant sí, però ens entenem, aquí a Andorra, a mi, per exemple, jo no els hi deixaria. Jo, Jo una personalment. mesquita no, però Personalment. si I més jo avui en fos- dia, en el segle XX, tal que estem, Si, construir un monument... No. jo això no, però No. si jo fos, jo què sé... I la Laia al contrari, ara. Jo- M'encanta la ara, Laia. T'ho dic així, si jo fos cap de govern, per dir-t'ho, ojalà algun dia, però jo el que faria era, mira, no te munto una mesquita, però per demostrar-te que realment m'importa la teva lluita tant, en aquest edifici tens 3 pisos on podeu anar a resar, on us podeu juntar tots i tant. Te la compro. Sí o no? M'has donat una solució molt ràpida a algú que jo estava super en contra. Te la compro. No fem la mesquita perquè no pega amb Andorra, ya hay pocas cosas que están pegando nuevas, pues no vamos a poner más, però aquest espai és per vosaltres. Sí, les esglésies dels... Com es... De los mormones i tot això. Que són com pisos. Sí, són pisos. Són plantes baixes. Però la Laia, que ens encanta la Laia. O sigui, la Laia t'havia decordat molt abans. Per fi algú que pensa diferent a tots els debats, m'encanta. No, però de veritat, O sigui, que ja sabia més o menys el que pensava la Silvet. Clar, I llavors pensava, pues la Laia no ho sabem. Oh, Misteri, que misteri. bé, que bé. a veure, jo és que estic una mica en contra, No, m'encanta. perquè crec que o es fa tot o res, perquè crec que les coses intermitges obren o donen aquesta influència de generar conflicte no resolt, o moltes lluites mig obertes, mig tancades. Jo crec que si s'accepta el vel, també s'ha d'acceptar un lloc on la gent, un lloc de culte on la gent pugui resar, al igual que aquí hi ha esglésies catòliques, entre altres coses. Per molt que a nivell estructural no quedi molt bé amb les construccions i tal, però ja que accepto la religió, Sí, accepto però... l'església i accepto Sí, jo totes les conseqüències Clar. que hi ha darrere. Però jo et dic, i està bé, L'altra opció és, si no accepto el vel, no construiré ningú cult de religió. Però aquí es tracta de donar una mica, és a dir, tu tens un poble que pensa d'una manera, són d'aquesta religió, majoritàriament, tal. Si ara els hi fiques una mesquita al mig d'Andorra la Vella o d'en Camp o d'on sigui, te la van a liar parda i tindràs contents als Que no, que afores. l'obispe no et deixarà. No, però posa-li a que peta un cable i diu que Vale, sí i vale. té un lapsus. Diu, vinga, una mesquita i no demaneu més l'avortament. Ahí, per exemple. Capaz No. de dir-nos això. Llavors tindràs contents els d'aquesta religió, però els altres no. Però si tu els hi ofereixes un lloc que es pot pactar de mil formes, com el volen, sense canviar tant l'arquitectura des de fora, que dius, vale, sí, nosaltres serem les esglésies, però fa quants segles que estan les esglésies construïdes, no? O
aquest espai, quin espai us caldria, com ha de ser per dins, i els hi fas per ells, ja els hi estàs donant. Vale, no és una mesquita, però ja és un lloc que per ells pot arribar a ser sagrat. I poden tenir les seves catifes i resar i fer vida en comú entre ells. Entenc És el teu intentar punt de que vista. coexisteixin les religions de tothom. Però crec que això no funcionarà. Mira, a Jerusalem, què va passar? Que tantes religions juntes no va bé. És a dir, jo crec que el problema és que si ho fem a mitges, com tu dius, trobar un punt intermig, una negociació, crec que hi haurà un sentiment anticonformista. Un dels dos costats voldrà més, perquè l'ésser humà Sempre volem més, per dir. Però això és sempre ambiciós, passarà. de naturalesa és ambició, sempre volem més i millor, sempre. Llavors, crec que potser, si els hi fem un edifici que no sembla una mesquita, però dins potser hi ha els requisits, potser no es conformaran, perquè potser volen realment calcar algo que els hi faci sentir com a casa seva. Bueno, però un cop l'any poden anar a la Meca, o el que sigui. Jo, és que aquí jo només tinc una esperança, si soc molt sincera. L'esperança que tinc és que el fanatisme per les religions, Sí. a mesura que passi el temps, vagi baixant. Igual que aquí a Andorra, és que no fa falta anar tan darrere, 20 o 30 anys, tothom anava a missa, els Sí. diumenges, bla, bla, bla. Era, vamos, i els nostres avis, de tots, ostres, impensable. La portaves malament, un rosari, un no sé què, Això ha canviat moltíssim. Clar, Doncs jo sí, espero sí. que ells van, no em retras, no sé si és la paraula, però espero que en 2, 3 generacions, 4, potser no ho veiem nosaltres, aquest fanatisme per part d'ells també baixi moltíssim a mesura que el món es va globalitzant, hi ha més culturització i hi ha molt més alcance a la informació, i aquests debats, sincerament, no arribin a cap lloc, o sigui, no siguin necessaris. Rotllo, vale, jo soc musulmà, però jo m'ho practico a casa meva, tranquil·lament, jo soc... Saps, cadascú una miqueta com a casa seva, i que tu casa teva puguis practicar el que vulguis, com si vols ser un iogui, i el dia a dia no ens afecti tant perquè les religions, el problema que tenen és que ens condicionen el dia a dia. Que tu puguis ser d'una religió, però que el teu dia a dia no te'l condicioni. Jo crec que en el punt que arribem a això, per mi, seria el millor que podria passar, perquè els extrems, us ho diu un extremista, són molt dolents. Sí, Clar. Són molt dolents. Sí, no, sí, estic d'acord. Així que jo tinc l'esperança que mentre aquí a Andorra estem com a la negativa d'acceptar tot això, simplement passi el temps i en realitat tothom baixi una mica els nivells de fanatisme i els nivells de tal. Això és la meva utopia. Que sigui o que serà, no. El dia que passi farem una festa, què us sembla? Parlant de festa, i és que m'ho feia molt bé, anem a parlar de l'espectacle de Cirque du Soleil. Bueno, gent de casa, espereu un segon, que sempre no m'oblido d'ells. Què n'opineu? Vull saber la vostra opinió. També. Fem com la Laia i construïm una mesquita, fem com la Silvet i deixem portar el vel però no la fem. De quin bando esteu? Feu com la Clàudia, que sou uns utòpics? Deixeu a comentaris, que no comenteu mai, sou uns pesaus, i almenys ja no comenten per privat, s'ha baixat la cosa, però és que abans era digue-m'ho per YouTube, que és el que a mi em fa il·lusió. Sí que ens estàs veient des de YouTube ara mateix, ni que sigui comenta'ns un hola, que per l'engagement també va bé. Dit això, tornem a la festa. 70.000 persones han vist festa. L'ocupació per veure l'espectacle s'ha situat en un 90%, cosa que ha portat a Andorra Turisme a fer una valoració positiva. Un 90% perquè la capacitat d'aquest any era només 3.500 places perquè eren assentades. Vale? Per això és un 90% d'ocupació. Si hagués sigut de peu i com altres anys, no haguéssim arribat. El 80% dels espectadors provenen de fora del país i és cert que la companyia canadenca va aterrar a Andorra l'any 2013 amb escalada i més de 800.000 persones han gaudit dels diferents espectacles que s'han anat elaborant de manera específica per a Andorra. Se n'han fet 9 en total, tot i fer 10 anys perquè l'any de la pandèmia no se'n va fer. Els primers anys es deia escalada, no sé què, escalada va fer diversos anys, després ja vam canviar a diva, bueno, n'hi ha hagut varis. Heu anat aquest any? La primera pregunta. Heu anat aquest any a... No? Sí. És que quin equipàs de tertulianes he portat avui. És que no podeu dir el contrari. Deixeu comentaris. Què t'ha semblat? Bé, ha estat molt bé, molt entretingut. Tothom estava sentat? Primera pregunta. Diria que sí. Diries que sí, Sí, vale. sí. Pel que m'ha semblat, sí. Tothom sentat. Després tampoc estava Ah, mirant ja, a aquí està tothom ben peu, no? exactament, però dels voltant i una mica més enllà, sí. Tot bé. Sí, sí, tot bé. Es veia bé l'espectacle? Sí. Vale. La veritat estava molt ben fet a nivell de perspectiva i de visualització perquè tothom pogués tindre accés a l'espectacle i al show que s'estava fent. Sí, sí. Et va agradar? Sí, bastant diferent al que vam fer l'any passat, Vale? però no vol dir que perquè sigui diferent O sigui, pitjor. que sigui pitjor. Vull dir, sí, sí, va estar bé, la veritat. Molt entretingut. Quina nota li posaries?
En comparació amb l'any passat o sent més objectiva i centrant en aquest any? No, doncs jo l'he vist i diria que és un 8, te'l recomano. O un 7, o Crec que un 9. un 9. Sobre 10, Sobre 10, sí. Clar, sí. He dit sobre 20 perquè ve del sistema francès, que sí, veus? És que ho sabia. Qui diu això sempre ve del sistema francès a Andorra. Jo com que no... Llavors quan a vegades em deien he tret un 9 als meus cosins i jo, doncs molt bé, no, que ja no m'ha castigat. I jo, Sí. vale. Sí. Per què hi vas anar-hi? Tenies entrades, t'hi van convidar... Com va acabar una andorrana dins de festa? La veritat és que em van invitar i em va agradar moltíssim perquè com que l'any passat m'ho vaig passar molt bé, vaig pensar, ai, doncs mira, doncs puc aprofitar un any més i veure el show. I em va agradar moltíssim per tota la trama que hi ha, Estava ben feta. està ben feta. El vestuari, M'hauré perdut el espectacular. millor any. Les llums també, molt guai, molt ben decorat tot. Bé, Guai, molt bé, sí, va agradar bastant. quan va ser l'última vegada la Silvet que van a veure un Circo du Soleil a Andorra? No hi he anat mai. No has anat mai. Sempre està treballant. És que la Silvet té un horari molt xungo. Jo com a persona que fa com almenys 3 anys que no hi vaig, o sigui, jo potser fa 3 estius que ja vaig decidir Sí, fa temps. últim Circo du Soleil, potser m'he perdut els millors, no ho sé, però a mi l'última vegada que vaig anar, que era un d'aquests que ja era híbrid, mig peu, mig sentat, depèn de l'entrada que tinguessis, em va tocar de peu, potser perquè em va tocar de peu, Se't va fer feixuc. a mi, sí, la paraula és aquesta, exactament, feixuc. O sigui, al final acaba tothom sentat al terra, perquè no t'estàs de peu. Clar. L'espectacle em va semblar res que no hagués vist abans. A veure, és que quedarà una mica prepotent. Potser he tingut jo la sort de que, per exemple, jo he vist Cirque du Soleil a Las Vegas, no? Que és originàriament on van sortir, bla, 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 després del Canadà. A mi, no és una cosa que em digués, uau, potser sóc difícil d'impressionar, però vaig anar el primer o el segon any que van anar i després al cap d'uns anys, que va ser l'últim, he anat 2 vegades. Cap de les dues he sortit d'ella dient, buah, quin espectacle, m'ho he passat teta. Jo no. Ara m'has fet quedar-me en el negui, però ja ha acabat. Ara he anat, t'ho juro, he anat per dir, a veure, la Laia que m'està dient, ara vull anar-hi. Hòstia, no he anat en sèrio perquè era en plan, el mateix de cada any. Clar, no em De veritat, de veritat. Sí, o sigui, i ara em deixes, ara, quina ràbia em fas. Home, Sí. però potser a ella li ha agradat i potser vas tu i a tu no t'agrada. Clar. Però això aniria això. per saber, bueno, a veure si d'això, però a mi ha de paraules molt claus que per mi són importants. Il·luminació, Vestuari, sí, vestuari. sí, vestuari. A mi això li dona molta importància, que és el que a mi em mancava altres anys. Unes llums blaves molt fortes i uns tal, i poc més n'hi havia, me'n recordo, saps? Per tant, També el que em va sorprendre és que van intentar ficar elements d'Andorra dins de l'actuació, com ficaven isards i coses així que vaig pensar... m'he perdut la millor cosa de Circo du Soleil. Vaig pensar, que fort... Clar, és que això és el que buscava. Aquí no em venia a portar el debat jo ara, El que dic, que fort que una companyia que no és andorrana Que és Que faci l'esforç. que faci l'esforç d'implementar elements típicament andorrans com l'isard, entre altres coses. Molt guai, va estar guai. Demanem a Circo du Soleil que vinguin a fer una actuació extra, sisplau. Ostres, no, que guapo, perquè el debat que venia a portar-vos és Circo du Soleil ha fet 10 anys, no actuacions, però 10 anys. Clar, Moment de tancar etapa i donar-li aquest espai i fer de l'espectacle de l'estiu una altra cosa, o crec que hi ha a Andorra moltes companyies de teatre, crec, potser no la que hi ha és pasta per fer el que fa Circo du Soleil, però bueno, ho patrocini Andorra, si total, aquestes entrades les venen en packs i és una cosa de fomentar turisme de massa, el turisme que tampoc jo vull, però bueno, ja que és necessari, el turisme de massa, que és el mateix que després va per la Fonteta i després va per l'Avinguda Carlemany i diu, oh, ja està tot visto, aquest que tant m'agrada a mi, és que he tret els seus punts selfies també per fer-se les fotos, tota la vaina. Jo crec, personalment, ara m'has fet... És que la Laia ens fa canviar d'opinió tota l'estona. Però jo crec que és hora de que Circo du Soleil, 10 anys, un moment del país, com la Nòria. La Nòria va tindre el seu moment. ni me'n Que maca. recordava. Veus, jo per mi que torni la Nòria abans que Circo du Soleil. Com m'agradava la Nòria. Mira que vaig pujar només 2 cops. Però que maco visualment, quan ho veies allà. No? Era època d'estiu. Per mi era, me'n recordo que estava l'estiu del 2012 o 13. Època d'estiu. No sé, a mi... Oh, m'agradava molt. Molt més que això. Faríeu un altre any més de Circo du Soleil? Com s'estan plantejant? Perquè la notícia ve de que s'estan plantejant què fer. Té bona resposta. Tenim algú que ha anat a més que està content, cosa que veus jo no sabia. O ens plantegem un altre model que no porta el nom de Cirque du Soleil, que és una marca que al final porta molta gent només per dir Cirque du Soleil.
Siguem Clar. sincers, No, eh? sí. Però, diu, bueno, la marca ens la passem per allà sota i apostem per treballar durant 1 any o 2 anys, potser algo no imminent, però mira, durant 2 anys has treballat amb una companyia d'Andorra. Hem preparat un espectacle, s'ha destinat 200.000, 300.000, el que s'hagi de destinar. I fer un espectacle, per exemple, explicant les valls d'Andorra o algo de rotllo, el que m'estàs explicant tu ara, amb gent del país, projecte del país, equip del país, però tot del país. Això pot ser que no tingui els mateixos estàndards de qualitat, que la marca Circulo Soleil, pues, a no tenir-la no pugi tanta gent. Clar. Què no penseu? No hi ha resposta correcta, O sigui... Sí. Veig el que vols dir. Laia, dale, que te veo. Jo proposaria alternar. És a dir, d'una banda, el Cirque du Soleil és algo que normalment ens agrada, perquè si no, no faria tants anys que ve aquí, les coses com són. No, si me l'has venut molt bé, si era Winari. Però també d'una altra banda deixaria que noves companyies i del país andorranes tinguessin l'oportunitat de mostrar-se. Llavors intentaria alternar. Pot ser un any un any l'altre, intentar trobar una solució perquè els dos coexisteixin i la gent estigui feliç tant amb una companyia de l'estranger, perquè ens aporta turistes i això ens va molt bé a nivell econòmic, però també una altra companyia andorrana per reforçar una mica aquest sentiment andorrà i veure que també tenim talents joves i andorrans. Silvet, què faria la Silvet si ara li diguessin Silvet has de triar, què fem l'any que ve? O l'any que ve o en 2 anys, veure, rotllo, l'any que ve seguim... Sabent com pensen aquí els que Ja, però ara manes tu, Silvet, ara manes tu. Et diria, tu vols que vinguin pel Cirque du Soleil, em sembla bé, però llavors, quan tanca el Cirque du Soleil, no obris el pàrquing, per exemple, i fes alguna cosa al país, que ja estigui anunciat amb antelació, i que, per exemple, pots pactar amb els del circ que t'ho venguin una miqueta al final de l'actuació. Lligar una cosa amb l'altra, Clar, no? per què? Perquè si els del circ et diuen mira, que nosaltres marxem demà passat, però demà passat comença un espectacle aquí típic del país, de gent que... artistes d'aquí del país, que està molt bé. Circo de les Valls. Cirque de les Valls. No, però el que has dit abans del teatre, és veritat que hi ha molt de teatre aquí. Hi ha molt teatre a Però moltíssim, Andorra. pues, Sí. Lo que no hi ha és recursos, funcions però... explicant la història d'Andorra amb comèdia o així. O explicant simplement la geografia d'Andorra, o el que Perquè pots hi ha trobar a molta Andorra, gent no que sé. Andorra són 4 vaques i ja, no? Però que a la gent li interessa molt Andorra. Però- Jo em vaig però fer viral a estic- TikTok Ah. per explicar coses d'Andorra, però Sí. sé que a la gent li crida l'atenció de veritat. I O tenim, sigui, tenim una història i tenim uns arxius nacionals és històrics i Biblioteca trist dir Nacional que molta gent Històrica. que viu aquí no es coneix la història Vull dir, d'Andorra. hola, Ja, m'ho ja. preguntes, que jo faig tertulian street i li pregunto a la gent, tu saps quanta gent l'he entrevistat? I després m'han demanat, sisplau, borra el vídeo. Sabeu quanta gent ha dit barbaritats que m'han demanat, sisplau, borra el vídeo? No us diria que un de cada 5 vídeos gravats de tertulian han tingut que ser borrats. Ja. I jo no faré passar vergonya a ningú. Clar. No, Per tant, si tu m'ho òbviament, demanes, la Clàudia no va... Jo no faig aquests vídeos per deixar ninguna evidència, per tant, si tu m'ho demanes, me jodes, perquè era molt bona. I hi ha respostes boníssimes, però vull... I després, la gent jove és la que s'equivoca i em diu, és igual. Pues saps quanta gent... No veieu els vídeos tertulians gent de 30 i 40 anys? Us penseu que no vaig a preguntar-los? La meitat no volen respondre i l'altra meitat diuen, vinga, va. I quan responen, diuen, pots veure el vídeo, sisplau. Però clar, això passa moltes vegades perquè se'ns fa molt avorrida la història. ¿No? Tú te haces la clase y sí, fa no sé quants anys la Constitució y los jóvenes ya están ahí pensando en lo que van a hacer mañana. Però tu els hi poses teatre o coses així i és més fàcil per ells d'aprendre la història. Totalment. Per És més exemple, divertit. hi ha coses que són petits trucs. A mi quan la gent li pregunta quina és la parròquia més gran d'Andorra? És tan fàcil com per saber-ho pel codi postal. A de 100, Canillo. El més gran Canillo. A de 200, Encamp. Encamp la segona. A de 300, la Massana és? A de 300, sí. A de 400, Ordino. I així. Si va pel codi postal. Si tu a un nen li fas... A mi és que mon pare és molt Andorra. Bueno, és que des de càmera no ho podeu veure, però ell sí. Veu, aquí tenim tots els llibres aquests d'Andorra. Sí. Bueno, aquest llibre que l'he de treure aquí perquè parla dels primers pareatges d'Andorra. Són rèpliques fetes en aquest llibre. I n'hi ha unes 100 còpies. O sigui, mon pare és el típic andorrà que té... Bueno, tu has vingut a casa, has vist l'escut, allà m'has dit, l'escut... M'ha fet enveja. Sí, però fa molts anys que el té. O sigui, jo havia nascut que l'escut i l'Isària ja hi eren a casa, O sigui, no... Doncs jo trobo que... M'he perdut el fil, jope. He perdut el fil. Però jo trobo que... Espera que vingui el fil. Espera, Vindrà. No ve. No sé el que anava a dir. M'he anat, quan he tret el llibre m'he anat. Però el que volia dir és... Això, ja ho sé, perdó, ja està. Recapitulem.
crec que si li donéssim més valor a la història i l'expliquéssim amb coses divertides, com per exemple el codi postal o un pare que compra aquests llibres, perquè és un friqui, però tu quan ets petit et crida l'atenció, és que això és fora de tòpic. El sistema educatiu és obsolet. Memoritzar i vomitar no serveix de res, perquè avui dia agafes un iPhone, busques alguna cosa i ja saps com fer-ho. Abans es memoritzava perquè tu no podies anar a una biblioteca cada dia a consultar tots els llibres de lo que havies de saber. Era un coneixement... Avui en dia s'han de saber. Però hi ha coses que això de vomitar-ho així no té cap sentit perquè a vegades fas una cosa, vas a Google i en un moment ho aprens. Dit això, jo crec que les coses són avorrides perquè ens ho venen avorrit. I crec que si, per exemple, féssim un teatre d'Andorra, la gent també empatitzaria més amb la història, també li importa molt el que és el català, la natura... No sé, crec que hi ha diferents opcions, no sé, crec que es podria fer d'alguna altra manera. Per tant, jo no estic a favor de que el Circo de Soleil torni. Però he de dir que les dues m'han convençut molt. Ho he de dir. Veurem qui passarà. Tertulian a l'estiu que ve estarà a la segona temporada, perquè nosaltres descansarem a l'hivern, Tertulian. La gent encara no ho sap això, però ho sapigueu, descansarem a l'hivern, que és quan jo treballo molt al pas. I la gent tampoc pujarà amb tanta neu aquí. Llavors Tertulian suposo que durarà fins que comenci la neu, descansarem un parell de mesos i ja traurem la segona temporada, que tornareu. Amb els vostres dies, tornareu, us obligo. No és una invitació, és una obligació. Però, abans de marxar, us tinc que fer les dues preguntes que li faig a tots els tertulians cada setmana que venen. És tan fàcil com respondre sí o no i us podeu esplaiar si voleu. Les dues preguntes que faig sempre és sobre Grífols i l'avortament. Si tu estàs a casa, ja pots deixar de veure el vídeo, tranquil. Ja no has vist les preguntes, no veus si t'interessen, però és que jo vull posar en valor les respostes dels andorrans, ja que ningú surt al carrer i els hi pregunta. Grífols, sabeu el que és? Us faig una petita introducció. Laboratori P3 del nivell de risc, on als laboratoris P3 se sap que s'experimenta amb animals, ho volen construir a Ordino, patrimoni de la humanitat, o patrimoni de la biosfera, sí, o perdó, m'he equivocat. Empresa que si més fer fallida vol dir, doncs, jo no puc assolir els gastos. Govern diu que els assolirà, perquè és una empresa catalana. I on per molt que em diguin que no s'experimentarà amb animals, jo no m'ho crec, perquè els laboratoris P3 no s'experimenten amb els animals perquè és un laboratori xungo. Després, totes aquestes matèries que experimenten i aquestes coses, com les traiem del país? No tenim ni aeroports, ni trens, ni aigua, o sigui, ni mar. Convenis amb altres països, convenis vol dir te doy però me das... Ho estic venent molt malament, o sigui, és que la meva explicació no pot ser objectiva, ¿vale? Però, ràpid, Grífols, sí o no? No. Laia, pots dir, jo no ho sabia, ni pots donar la opinió. T'he vist la cara, en plan, no sé què dir. M'ha caigut una mica del cel, ho he de dir, la veritat Grífols. no... Pues ja està, jo estic contenta. Si tu no sabies el que era Grífols i a partir d'avui ho saps, o Sí. investigaràs, no pots respondre. Respondre's la És pròxima algo vegada que que realment tornis. no n'estava molt informada i m'ha caigut del cel, sincerament. Grífols és una empresa catalana Sí. que és famosa perquè quan va haver lo de la independència va ser de les poques empreses catalanes que es va quedar. Saps que totes anaven fiscalment a Madrid i tal i qual? Va ser de les poques que es va quedar. Durant el Covid es veu, perquè Tertulian ha tornat un lloc de cotilleo i la gent escriu cotilleo. El que passa que jo moltes coses no les puc publicar perquè jo no tinc la veracitat de lo que m'estan explicant. Clar. Vale? Però això és diari, o sigui, de cotilleos és diari. I una d'elles és, per què creus que Grífols munta Andorra i si fan fallita govern els avala? I és perquè durant el Covid, per què us penseu que a Andorra teníem màquines de fer testos anti-Covid quan ningú país en tenia? Aquí a Andorra tothom tenia tests antígens, les màquines, el lab mòbil aquell... A d'altres llocs no hi havia res. Bueno, és que va ser la nostra amiga Grífols, o amic, que ens ho va facilitar. Però com un dart envenenat de que després van tenir una empresa a Andorra i si fan fallida, Andorra es fa responsable de tot. De l'empresa, del desmantellament, que és lo costós, i dels residus i tot el que comporta. Ja sé la vostra opinió, la teva, a partir d'ara ja te la formaràs. Jo, com que hi ha una andorrana més que sàpigui el que està passant, també m'he satisfeta. I l'avortament. L'avortament no falta que us expliqui el que hi ha i el que no hi ha. Silvet, apostaries per que Andorra s'acceptés l'avortament tot i perdre la forma que tenim de país avui en dia? Totalment. Perquè el que amenacen és que si ho acceptem es perdria el coprincipat que tenim. Sí. Perquè també als 90 amenaçaven que es perdria amb lo de la matrimoni homosexual, Però no va passar res. Però, no. Jo penso que és més important que el coprincipat, ho sento molt, és la decisió de cadascú, no? A tu t'ha passat un infortuni que no tens cap culpa, no pots assolir el... Però ja no hi ha cap culpa, el cas que vaig portar l'altre dia, que jo sé bueno, que aquell, mira, és un risc no per la mare. Mai,
Vas plorar? Vaig plorar moltíssim. I estava aquí així, No, jo vaig plorar moltíssim perquè sí sabia coses però no sabia que es podia arribar a aquest punt. I el llavors- pobre bebè enterrat a Espanya una fosa comú, saps? Sí. Perquè clar, Que no, com es pot emborratxar a Andorra, el bebè no ha sigut reconegut com a Andorra. Et recomano molt que miris el meu podcast sobre sí, l'avortament, és... perquè de veritat és dels més macos. Com a avui la tertúlia avui, és de les més maques que he fet. Ai, Perquè hem sigut molt diverses les tres, sí. i normalment el que em passa a mi, bueno, si t'ho dirà, és que no em pensava sempre. Llavors, està bé, perquè dius, vale, gent amb sentit comú, Home. en plan, però no, anem a portar... No crec que ningú digui cap barbaritat, si opinem... Tu no has dit cap barbaritat, o tu tampoc. Perquè no I- passa res. No, Exacte, perquè i podem opinar ho diferent, argumentem i, clar, i sí, sí. Laia, avortament a Andorra, sí o no, tot i les conseqüències que pot comportar? Jo crec que sí, perquè crec que tota dona té el dret de poder escollir el que vol amb el seu cos i quan vol. Imagina't, esperem que no, toquem fusta, però imagina't, t'han violat, perquè són coses que passen a la vida. Et quedes embarassada per desgràcia i et diuen que has de portar el fill del teu violador, que no pots avortar. Què fas? Què fas? O, per exemple, una mare que s'ha quedat embarassada i té una situació molt precària, no pot donar-li un suport econòmic al bebè perquè no se'n pot fer càrrec, perquè no té la... Ni ella mateixa es pot fer No, càrrec. és que Clar, i més com sí, sí. està ara la situació. Quin bebè volem portar? Llavors, què fas? També diria, i això ho he de dir, que si les persones han d'avortar, que ho facin el més aviat possible, perquè crec que és a partir de no sé quantes setmanes el bebè el feto comença a sentir, comença a escoltar. Llavors, si es pot fer el més aviat possible, millor. Totalment, amb això totalment d'acord. Sí, sí. Per Inclús evitar pel que patiment de la mare, O Ja. sigui, pel patiment de la mare i pel feto, si comença a escoltar o si comença a desenvolupar-se, Jo és que en evitar aquest aquest patiment. aspecte, veus, quan la gent em diu no, però és que els fetos senten. Vale, quan trobi una sola persona, una, no et demano més, que em digui que recordi estar dins de la panxa, Clar, aquest argument l'acceptaré i diré, vale, hòstia, és que ho recordo del patiment, és que uau. Però és que no hi ha ningú que recordi ni el primer any de vida ni el segon, en realitat. Per tant, no et dic que en aquest moment no es posi la teva persona. Hi ha fases moltes coses que ens passen desapercebudes ni que no ens en recordem. Però com a argument, a mi em xirria una mica perquè és en plan... Prefereixo matar-te, ho sento molt, sonarà molt el que diré ara, però prefereixo matar-te que matar-nos els dos en un futur. no, sí, estic o d'acord, portar-te estic aquesta vida d'acord. i que no tinguis una vida digna ni tu ni Perquè, jo a ni més, ningú. avui en dia et portar un fill no és portar un fill. Portar un fill és... Has d'estar amb una mare. I has d'anar als cumpleaños, batitos, comuniones, regals, la roba d'esquí, els viatges de final Però de curs, no vagis, activitats escolars, no vagis tan anglès. lluny. No vagis tan lluny. Tens un bebè i treballes. La guarderia, 500 euros al mes. O sacrifiques tu la teva carrera com a dona, que això és el que em toca Primer, els nassos. Per què primer tinc que sacrificar sacrifiques. jo la meva carrera com a Després, dona? 500 euros al mes de guarderia, que els caps de setmana no està oberta i si es festa encara menys. Clar, tu, si cobres 1.300 euros, 500 euros de guarderia, 1.200 de pis, Ja ¿dónde està, vivo? ja està. Jo respiro i visc a una casa. Hijo, vamos al río a ver qué pescamos. A part dels metges i del menjar, que quan Treu-li tot són això. petits has d'estar I constantment la roba, canviant que cada roba, Els vacunes, bolquers... Els bolquers són caríssims. etc. Són caríssims. És que no puedes. També aprofito per dir que les compreses i els tampons són molt cars i crec que hauria de ser algo Hauria de gratuït. ser gratuït. Gratuït. Gràcies. Aprofito per Sí, dir sí. això. O almenys, ja que els tampons i les compreses contaminen, jo em faig servir, ara mateix de fet tinc la rètila. I estic fent servir un tampó, perquè a mi lo de la copa menstrual amb aquestes ungles no han de ser molt amics. I després que la copa menstrual és sempre un lavabo amb pica dins. Clar. Has de buidar la pica i has de passar una aigua, dos. Bueno, jo és que utilitzo compresses de tela. Compreses de la Silveta, es que esta chica, de verdad. Qué guapo, tío. ¿En serio me estás diciendo? I per la nit braguites menstruals i ja està. Em vaig comprar unes a la farmàcia Galeno, a l'Epubli gratis. Jo no sé si és que estic grassoneta, però m'he comprat allà més gran, però m'apreten, em sento molt bragafaja, i me la vaig comprar en plan de, no, cómpratela, ideal, no sé què, 20 euros o 12, no sé, car, no era. Sí, no són barates, No. però al final et donen. Sí, exacte. Però clar, l'he el primer dia i dic, potser quan m'aprimi alguna cosa, perquè jo em sento com un botifarro aquí dins. Però sí, totalment, et dono tota la Sí, raó. perquè no I tothom si pot assolir a la despesa. la despesa, perquè són cares. Almenys que et regalin el que anava a dir ara, la copa menstrual, Sí. que és una cosa que no contamina, i tens una opció de si no arribes a final de mes, doncs te la col·loques i ja tu veuràs com et neteges. I Però a- bueno, tens una opció. I a part que és reutilitzable. Per això Sí. penseu que no, potser no pots regalar alguna cosa, entenc que des del punt de vista
ètic del medi ambient, Sí. algo, Però però bueno, pues la una copa. copa. Sí, sí, em tu sembla una bona tens la copa opció. sempre, però la pots combinar amb altres coses. No sé, crec que estaria bé. Estaria molt bé. Sí, però tornant al tema, estic a favor de l'abort també. Sí. Crec que és important. Molt. Dit això, abans d'acabar, us recordo que tant la Laia com la Silvet tenen els seus llibres disponibles a ti i encerrada, amb aquestes unes els taco, però bueno, intento que no, a ti i encerrada a la majoria de llibreries d'Andorra, amb algunes trobareu un i amb algunes trobareu l'altre. Us recomano per fomentar la cultura, per fomentar l'hàbit de llegir, que tots l'estem perdent, perquè jo llegeixo, però ni en comparació a la meitat quan existien els mòbils. O sigui, jo meu era cada divendres, quan en Pirineu sabeu que tenia la llibreria a dalt de tot? Sí. Doncs era, el papa em portava a berenar i els divendres que em tocava anar amb el papa i era, mentre acabes de berenar, super manipuladora, t'espero a la llibreria. I quan ella arribava jo ja havia triat un. Saps? En plan, i quin pare diu que no a algú que vol un llibre? Jo tenia la sort que era algo ben vist, no era un videojoc o... Clar. Per tant, era Clar. en plan, vinga, va, doncs un nou del... Com es deien els... Aquest ratolí, m'encantava el ratolí aquell. El Jerónimo Oh, Stilton. m'encantava. Sí. I després tots els llibres aquests de... Com es diu aquest llibre que han fet la pel·lícula? El de Willy Wonka, després el llibre aquest que els villans són rates. Acrópolis? No. No, Willy Wonka Sí. és d'un autor. Mm. Aquest mateix autor és el que ha escrit la pel·lícula aquesta que surt l'Anne Hathaway que es tornen els nens en rates. Ah, sí. Sé quina és, però no sé com Vale, és doncs l'autor. aquest autor té un munt de llibres infantils. Vale? Amb uns dibuixos sempre molt així, molt guais. També tots me'ls vaig llevar, no, he quedat com el Es cul. que soy más vieja, yo soy de Pulgarcito, la Cenicienta. Clar, és que aquí em veia la Silvet, la tia perra, us ho dic així, ja estem en confiança. Qui aguanta fins a aquest punt, ja és de confiança tertulian. Mireu-la, 33 anys, Sí. tocat els nassos. Dit això, compreu-vos els llibres, deures de tertulian, sí o sí, perquè les biblioteques encara no crec que el tinguin, així que se l'han de comprar. Sí, a la biblioteca d'Encamp està el meu llibre. Ah. Pues bibliotecaris d'Encamp, a promocionar-lo. Dit això, ara un plaer tenir-vos avui, us he de ser sincera, feia molts dies que no em reia tant amb una tertúlia, que no ho disfrutava tant, us he dit, a tal hora hem de plegar. Bueno, fa molt rato que hem passat l'hora, se m'ha passat a mi, o sigui, se m'ha passat a mi, m'és igual que aquest podcast duri 1 hora i mitja o el que, no ho sé, ara veurem el temps que m'ha estat gravant, m'ho he passat molt bé avui, ha sigut molt divers d'opinions, només us puc donar les gràcies a les dues, de veritat, o sigui, espero de veritat veure la segona temporada tertuliana amb els vostres nous llibres. I des de casa, els que ens esteu veient, qui heu aguantat aquí com uns reals tertulians, uns bons andorrans. Sí. Recordeu-vos, si ens esteu escoltant des de Spotify, review de 5 estrelletes. Sempre deixo una enquesta on podeu deixar-me la vostra opinió. Que no us agraden aquestes tertúlies, que preferiu que només haguéssim fet l'entrevista a les noies, que m'ho deixeu. I si ens esteu veient des de YouTube, like, ara mateix, like, subscriu-te, perquè el 90% de la gent que em veu els vídeos no està subscrit. Què us costa? Si és gratis. És gratis i a mi em recomana més gent. I ho compartiu. Feu difusió perquè segurament que heu parlat d'algú que tu coneixes. Dit això, la setmana que ve saquen pañuelos i psicòlogos, perquè portem a l'Àngel. Àngel, sí. Sí. Que ja he tingut un lapsus mental. Sí. Dic, merda. Portem a l'Àngel. Si jo he plorat avui en un bar mentre parlàvem amb ell per treure-li 4 coses per jo fer un guió, no vull imaginar quan aquí tingui, perquè hem parlat mitja hora literal, no vull pensar quan aquí tingui 2 hores per parlar. Poc més a dir, que la veigueu i ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. Adéu-siau. Smooth like the Jesus, whatever when we drinking. I'm not gonna lie, you got me speechless. Tertulian.